Ara doncs, començarem amb el primer punt, que és l'aprovació de l'acte del Consell de Barri anterior. Com ja sabeu, tothom la rep via mail i, si no, sempre la tenim aquí en format de paper. Doncs anem a aprovar l'acte. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada l'acte del Consell de Barri anterior. Com a segon punt d'informació, tenim la modificació puntual del Pla General Metropolità del barri de la Marina de Prat Vermell. Per això comptem avui amb el senyor José Tejadura, que és d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors ell ens explicarà més professionalment tot el que serà la remodelació urbanística. Bona tarda a tothom. Se sent? No. Ara? Sí. Bona tarda a tothom. El que estem fent és una modificació puntual del pla general que es va aprovar, la modificació del pla general que es va aprovar el 2006. Per tant, com a modificació puntual toquem alguns aspectes, però no el que era el contingut bàsic que ara veurem. Això està en procés de participació. Hi han hagut 3 reunions en associacions, amb propietaris industrials i promotors i amb veïns de la zona, i avui venim a presentar, a fer unes pinzellades una mica per conèixer de què va, sense entrar a fons en el que s'ha estat debatent aquests dies. Passa, sisplau. La Marina l'estem explicant com a barri situat en la porta sud de la ciutat de Barcelona. Per tant, té uns elements de connexió importants, uns ja funcionant, altres que s'han de potenciar, com el cinturó litoral, per millorar les connexions amb el centre, o el transport públic, que uns més immediats com el metro, i altres la línia, prolongació de la línia 2, que en un futur també està previst, i que això acabarà lligant el nou barri, com este, no el nou barri, sinó l'extensió del barri de la Marina, que significa la part que està ara en planejament, i per tant formaria la idea de que formi un únic barri en aquesta zona de la ciutat. Passa, sisplau. Amb un focus més proper veuríem el passeig de la Zona Franca, la prolongació del carrer Amadeo Torné d'Hospitalet en plaça Europa, però també una estructura que després explicarem més en detall molt puntualment, que és les línies en groc, que seria l'estructura interna d'això que ha de ser el futur barri d'ampliació de lo que és actualment la Marina consolidada. Passa, sisplau. Aquest pla aprovat està en la part de dalt, 75 hectàrees de superfície, 13 hectàrees de nova creació de zona verda, 11 hectàrees d'equipaments, 1.000.000, quasi 200.000 metres de sostre, destinat en un 27% a activitats i a 73% a habitatge, del qual una mica més de la meitat és habitatge lliure, i la resta habitatge de protecció de diferents modalitats, per sobre un 47,5% que està per sobre del 30% que exigeix la llei. Això no ho toquem, pensem que aquí ha de cabre una població aproximadament d'uns 25.000, 28.000 habitants en aquesta zona que s'amplia, que és equivalent a poblacions com Sant Joan d'Espí, Sant Vicenç dels Horts, Molins de Rei, i que d'alguna manera té totes les necessitats que una població d'aquestes dimensions necessita, escoles, hospitals, i per tant, dintre dels elements que volem tocar ara, després de 12 anys que aquest pla va ser aprovat i que ha estat aturat per raons del moment econòmic que hem passat, però també per algunes qüestions que s'han detectat de tipus tècnic, en aquesta modificació les afrontaríem. Una és el tema de l'ús del pla d'infraestructures. S'han produït algunes resolucions judicials que ens obliguen a actualitzar el pla que es va aprovar en desenvolupament de la modificació en 2007. Ajustos normatius per desbloquejar les situacions que s'estan donant i intentar que millori la situació transitòria de les indústries que estan però que s'han de transformar, i que s'augmentin les possibilitats de permanència de les indústries més potents, de manera que es consolidi les indústries sense que
siguin un problema per a la transformació dels sectors, com ho ha passat fins ara, per tal com estava aquesta normativa, aprofitant determinades modificacions legislatives que s'han donat en aquests anys, i un tema fonamental, que és el tema dels equipaments. Els equipaments, les 11 hectàrees estaven previstes en el planejament vigent, però no estaven destinades ni per localitzacions ni per ubicacions. Estaven repartides pels sectors, però els planejaments ho havien de desenvolupar. El que faríem ara és fer una destinació, que es pot canviar en planejament futur, evidentment, però que en qualsevol cas deixa clar que aquests sòls són per a aquelles destinacions com a elements de servei a la nova població, però que també aquesta nova població podrà gaudir dels equipaments que hi ha en la Marina consolidada, aquells que d'alguna manera estan o més propers o que donen un servei a major població de la que correspon o de la que existeix actualment servida, però és que els nous equipaments que es facin aquí també serviran a la població de la Marina consolidada, la que es diu Marina de Port, però que seran elements de cohesió, de relació, de manera que la població que arribarà de manera progressiva es vagi integrant en el barri de la Marina d'una manera natural, com un creixement amb uns terminis no tan curts com s'havien previst inicialment, que a més es van demostrar totalment erronis, i poder fer això un procés molt més natural com se fa en les ciutats, o fins i tot la transformació d'indústries es pugui fer sense la pressió que hi ha ara amb una situació bastant precària en quant a la seva permanència. Passa, sisplau. Bueno, no entro a llegir tot això. Hi ha una pàgina que els companys de participació us diran on es pot... però hi ha una... Es tracta d'una relació dels canvis principals que van en la línia de lo que he explicat. No tenim molt temps, però torno a dir, si després pugueu passar la pàgina perquè puguin... tot això està penjat i en moltes més imatges i molta més informació que la que passem avui tan ràpidament, de manera que es pugui conèixer més en què consisteix el que estem fent en aquest pla. Però el que aquí estem dient bàsicament és això, fixar la destinació d'aquests equipaments per assegurar que donin servei a una població que ha de venir i que, per tant, a poc a poc aniran necessitant noves escoles, ambulatoris, un mercat que pot servir un gran mercat a tot el barri La Marina, sense deixar de funcionar el que està ara, però que aquell pugui tenir uns serveis molt, molt més actualitzats i que, per tant, siguin elements d'integració, igual que la biblioteca, doncs potser pugui servir a la població que hi ha baix i siguin elements de relació. Passa, sisplau. Una imatge de la ubicació. El pla aquest es divideix en tota una sèrie de sectors de desenvolupament que és quasi una per illa, i en cada illa aporta equipament i zona verda, de manera que cada vegada que una illa d'esta se transformi tenim un nou sol d'equipament que per la seva dimensió pot servir per a una escola o pot servir per a dos equipaments diferents que necessiten menys sol, i per tant anem sumant a mesura que anem progressant. Per tant, anirien tenint sols, com poden veure, estan bastant distribuïts per tota l'àrea. Els que no són forma de bola són els que ja tenen planejament desenvolupat i per tant ja estan fixats en el territori pel planejament. Els que tenen forma de bola és una superfície que està en el planejament, en la modificació de pla que s'està tramitant, que no modifiquen pràcticament el que ja estava aprovat, i que això tindrà que ser concretat en forma i localització quan es faci el planejament de desenvolupament. Passa, sisplau. El que se deia abans, la localització que es preveu per a aquests equipaments va seguint unes línies que no són carrers de cotxes, sinó que són aquestes línies grogues, són línies de nova creació internes, més aviat de vianants, en les que la idea és que es vagin estructurant els espais lliures, els col·legis, de manera que no hi hagi interferència entre els itineraris escolars, dotacionals, d'espais públics, amb els cotxes que anirien per carrers perifèrics d'aquests itineraris. Passa, sisplau. El tema de la normativa. Les demanaré que em facin una confiança perquè aquest és el tema més aspre i més complicat. La idea bàsica és que tal com està el planejament actualment, d'acord amb la llei que havia en aquell moment, en el 2006, és o un todo o un nada, o es transforma tot el sector o queda bloquejat. El cost d'indemnitzar aquestes indústries és molt alt i ha bloquejat molt les transformacions d'alguns dels sectors. Estem introduint ara una sèrie de millores normatives de manera que això pugui ser molt més àgil i no bloquegi la transformació de la part del sector
que no afecta la indústria i aquella indústria pugui romandre. Però això hem de canviar tal com està la normativa, aprofitant canvis que han hagut en el 2015 i en el 2017, fins i tot posteriorment a la proposta que es va fer en el 2014 i que no es va arribar a aprovar, han vingut uns canvis que ara els estem aprofitant per a fins i tot millorar aquests aspectes, aquesta normativa. Només ten més, hi ha temes de flexibilitat que permetin que les edificacions que s'han de col·locar puguin, no tinguin que acabar en illes tancades, sinó que es puguin fer de manera diferent les ordenacions, de manera que pugui entrar millor el sol a l'interior de les illes, donant una mica més d'alçada en els carrers més amples, per exemple el carrer Motors, que tots sabem que és un carrer molt ample, que ha de ser molt més ample, perquè s'està ampliant, bueno, de fet ja s'ha ampliat en l'urbanització que s'ha fet, doncs aquí no passaria res que amb tot el que tenim davant allí tinguem una alçada una mica més alta i en canvi això ens permetrà que les illes aquelles que ara són quadrades, tancades quasi en si mateixes, puguin tenir millor assolejament. Passa, sisplau. Aquestes són les qualificacions urbanístiques, això no el modifiquem, per tant, està pendent. Hi ha l'estructura verda aquella que deia, que és aquella horitzontal, hi ha una altra per l'eix del barri que es passa per mig d'aquella zona verda, que és el parc central, que a sobre estaria el futur mercat que es preveia inicialment, bueno, es preveu en el que és actualment la fàbrica del Prat Vermell, reconvertida en aquesta dotació pública, i un eix vertical que passaria pel mig del parc central també i que serien aquests eixos en els que s'anirien articulant aquestes zones verdes i equipaments. Passa, sisplau. Com és actualment el planejament? Cada línia tancament és un sector que es pot desenvolupar com un paquet. Les que estan en groc tenen ja el planejament aprovat i les peces que tenen un asterisc vermell ja estan reparcel·lades. Són les que, si no demà, perquè el sector 14, que són el de baix, més aquell trosset, més la peça que hi ha que està, on està actualment la deixalleria, que s'ha de recol·locar en el pla, en aquests punts, ja es poden començar a demanar llicències, igual que ja han pogut anar veient el sector 10 o com està a punt de passar en la peça del sector 8 on havia anat abans, bueno, que són de propietat municipal, que es començarà aviat a construir habitatge públic. Passa, sisplau. Alguns temes de retoc normatiu en aquests carrers més importants com Metal·lúrgia o el front de Motors, fer el mateix que ja el pla preveia en el front de Passeig de la Zona Franca o en Foc, de donar una mica més alçada perquè inicialment tot tenia la mateixa alçada en aquestes zones, en Foc i Passeig de la Zona Franca i en Mare de Port ja estava així, o sigui, això és vigent, el que canviem ara és en el front de Motors i aquella illa de Metal·lúrgia, de manera que al poder fer una mica més d'alçada les altres plantes poden baixar i per tant alleugerir-se l'ordenació interior. Passa, sisplau. I un altre tema important, el pla d'infraestructures. El pla d'infraestructures el que fixa és que és allò que tot aquest planejament ha de pagar en aquest barri, que és refer tots els carrers, pujar la cota dels carrers més d'un metre, perquè hi ha zones que els que són veïns d'aquí des de sempre, i no tant de sempre, perquè jo l'he vist també, quan hi ha pluges fortes hi ha zones que s'inunden, que zones doncs, on està cert tram, jo l'he vist allò amb aigua i altres zones. La idea és que tot el barri vagi pujant progressivament, com la part que ja s'ha urbanitzat en l'entorn de les cases d'Eduard Aunós, de manera que no hi hagi llocs, àrees enfonsades que acaben acumulant aigua i que, bueno, qualsevol dia que ha plogut van per allà i veuen unes basses importants que les costa marxar. La idea és que tot això vagi tenint un nivell d'escorrentia natural, això s'anirà fent progressivament a mesura que es transformi, però en qualsevol cas es pugui solucionar el tema també amb un dipòsit complementari de recollida d'aigües per a pluges fortes. No podran incorporar, com estava previst en el 2006, com a càrrega de planejament, perquè hi ha hagut resolucions judicials, la reurbanització de Passeig de la Zona Franca entre el carrer del Foc a Plaça Cerdà, com a càrrega d'aquest pla, això no vol dir que no es faci, vol dir que això ho ha d'afrontar l'Ajuntament com a càrrega, això vol dir també que no hem d'esperar a tenir les quotes per part dels sectors, és un tema que bueno, doncs s'haurà d'estudiar, però l'únic que no podem fer per decisió judicial és posar-lo com a càrrega de planejament. I bueno, s'han actualitzat alguns tipus, es treu la recollida pneumàtica perquè s'ha vist que en algunes zones no acaba de funcionar tot el que es voldria i s'introdueixen nous mecanismes, però és actualitzar a data d'avui algunes de les previsions que s'havien fet en el 2006. Sembla que ja està.
Perdona? Ah, bueno, sí, hem introduït un tema normatiu molt important, gràcies, Aurora. Hem introduït que deixar molt més clar una cosa que ja es podia fer, però no estava articulat d'una manera directa, que és la possibilitat que un barri, per exemple, com la colònia Sant Tiberi, con el nou mecanisme podríem aconseguir que la part que ocupa la fàbrica pugui romandre durant un temps mentre la fàbrica pugui, mentre una part important del barri se transformi, i la colònia Sant Tiberi, la zona d'habitatges, el pla pot introduir un sistema, una qualificació de conservació que permeti donar una resposta sense haver de substituir aquell barri. Vull dir que a l'introduir mecanismes diferents pot permetre donar solucions diferents als problemes que es plantegin. El que passa és que aquest pla el que fa és sentar les bases per al posterior desenvolupament dels plans que s'han de fer. Els plans que hauran sentit plans de millora urbana, els PMUs, que són les figures que serveixen per fer aquestes taques d'equipaments, taques de zones, transformar-lo en ordenacions que permetin edificar, construir d'una manera concreta. En el cas d'aquest que deia Sant Tiberi, doncs és el pla aquest el que acabarà dient si al final s'arriba a l'acord entre les parts afectades, l'Ajuntament i el conjunt del pla, en la seva conservació, hi ha mecanismes en el pla ara que s'està introduint precisament perquè un barri com aquest es pugui conservar, com s'ha fet en d'altres barris, com en el seu dia es va aprofitar la modificació de Montjuïc per afrontar el problema de la satalia, o altres temes que estaven pendents, com els carrers aviadors o altres barris d'aquests que ara s'estan afrontant en algun altre punt del districte de Sants. No sé si hi ha alguna pregunta. Sí, ara. Gràcies, José, per aquesta presentació. Bueno, el senyor Tejadura ha de marxar perquè té altres obligacions. Llavors podem aprofitar, si alguna persona té alguna pregunta per formular, doncs ell la contestarà. Hola, bona tarda. Resulta que estan parlant d'equipament, vull dir, sembla tot molt bonic, tot d'allò, però fa un temps que s'està parlant que en el barri de les Marines venen algunes conselleries de la Generalitat. O sigui, això ho consideren com a equipaments o és a part? Aviam, una de les raons... Ah, perdó, hi ha més preguntes? Únicamente espero que cuando se desarrolle todo este plan que nos ha estado usted explicando, bueno, o indicando, nos enteremos un poco más, porque realmente señalar con el dedo las calles, los centros, los equipamientos, yo no me he enterado de nada en realidad. Espero que más adelante, supongo que con el desarrollo de esto nos enteremos un poco más. Aquí está ya la contestación. Hola, parlava d'equipaments, de connexions, també de la Porta Sud de Barcelona. Tot just avui sortia l'edició digital del periòdico que hi havia un pla per ampliar la ronda litoral, no? Afegir dos carrils. Bueno, a veure què en pensàveu d'això. Sí que posava que havíeu fet un pla B, no? Per potser fer-lo servir perquè passessin potser autobusos, no? Un H18, potser, no sé. A veure què en penseu d'això. Hola. Bueno, yo mi pregunta es que, bueno, sobre el plano lo veo muy bien, pero realmente ¿cuál es el atractivo para que alguien diga voy a vivir aquí? Porque realmente sí, la estructura de las calles está bien, pero alguien que diga voy a comprar una casa aquí y quiero vivir aquí, ¿cuál es el atractivo real? Bona tarda. Jo això que heu posat aquí a la pantalla ho trobo bé. Si ho veig de prop, així de lluny no m'he enterat de res, el van dir aquella senyora. Per tant, sí, està molt bé, això m'ho has explicat, però es té que veure. I jo el que volia preguntar si en aquest projecte de futur està previst que el nostre barri tingui una zona d'esbarxo, de poder passejar en la família, de no estar agobiat pel trànsit, i aviam si això algun dia es fa realitat, perquè tots els barris ho tenen i han sacrificat molt el tràfic per poder tenir-ho. I una altra cosa que demano, el que deia aquest senyor d'aquí, el que té que vindre a viure aquí
té de veure possibilitats d'estar a gust. I avui en dia, per exemple, la gent que viu a Sant Tiberi està molt a disgust, perquè allà a l'hivern, a les 6 de la tarda, és de nit, i per anar a agafar l'autobús tenen de caminar mig quilòmetre. Això una, i després m'agradaria saber si la línia del metro, que és la que nosaltres volem, algun dia arribarà a la zona franca, bueno, a la Marina, perdó, i gràcies. Ja tanquem? Sí. Vale, doncs, ja. Hola, buenas. Mi nombre es Encarna. Yo quería, digo como los demás señores que han hablado, muy bonito en la pantalla, pero yo lo que quisiera que me hablaran claro, si lo que va a venir a lo que los del barrio conocemos como la minibat, que es el plano que hay aquí, si los pisos son de renta libre o son de renta baja, que lo que nos van a traer es una especie a las 3.000 viviendas de Sevilla. Y eso es lo que los vecinos tampoco creo que estemos de acuerdo en aceptar que todo venga, lo peor de los barrios de Barcelona, venga a esta zona. Bueno, en tot cas començo, responc jo algunes coses que són més generals i la part més tècnica, si n'hi ha alguna cosa més tècnica, la contesteu vosaltres. Això s'ha fet un procés participatiu en el que s'ha constituït una comissió de seguiment. Va haver una reunió en el que es va explicar en profunditat en aquella comissió de seguiment. Posteriorment va haver-hi una reunió amb l'àmbit empresarial de les empreses afectades del polígon Pedrosa i del sector de la Marina de Prat Vermell. També amb dues hores o més de dues hores explicant tot bé. S'ha fet una altra reunió amb els veïns de l'entorn de la colònia Sant Tiberi conjuntament amb els d'Eudald Reunós, en els que també es va estar el temps. I ara simplement hem de fer una altra reunió de la comissió de seguiment per acabar d'explicar tot això que s'ha treballat amb veïns i veïnes i amb empreses. I simplement era portar-ho al Consell de Barri. Però per això, per explicar profundament tot, ja hem fet aquestes sessions i el que dèiem, el que ens proposàvem era, si hi havia molt d'interès, una sessió informativa només d'aquest tema. Perquè està clar que no podem passar dues hores del Consell de Barri per explicar com, quan hi ha molta gent encara això dels sectors i de com estan repartits i que són les costes i les quotes i el no sé què, en costa d'entendre. Per tant, s'ha fet una primera part amb les persones afectades més directament i si es considera que s'ha de fer la sessió informativa ja ho teníem previst de que si es demanava i així era, doncs fer-la. En quant a qui vindrà a viure, doncs d'entrada aquí ho posa i no ho ha comentat, això ja està aprovat, no, es va aprovar que hi hauria un 47,5%, si no recordo malament, d'habitatge de protecció oficial i ara explicaré què vol dir protecció oficial i un 50% de vivenda d'habitatge lliure. La protecció oficial ja, la protecció oficial concertada, que són aquests edificis de Sòlvia, que ja estan visquent i que tenen llista d'espera, pels que preguntàveu quin atractiu tenia el barri, doncs Sòlvia té llista d'espera per un tercer edifici i altres empreses constructores també ja estan començant a moure's perquè la gent està demanant. Hi ha una empresa, la cooperativa de cohabitatge, que cada cop també té més associats per poder tirar endavant l'edifici de cohabitatge. Per tant, aquest atractiu ja està existint. El barri nou, barri amb totes les noves tecnologies, la zona verda, el parc central per passejar, Julio, tot el parc central ja està aprovat, definit i ja es tindrà, no? Quan estigui tot acabat la zona. Per tant, hi haurà aquest habitatge concertat que ja s'està fent i s'està habitant. Hi haurà l'habitatge dotacional. L'habitatge dotacional és per col·lectiu de joves, per col·lectius, és veritat, col·lectius d'emergència, però col·lectius de joves. I hi ha una part que és habitatge de lloguer assequible, que són la resta gairebé de ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat, que no podem pagar 1.000 euros de lloguer, però potser en podem pagar 600. I no som ni xusma, ni som 3.000 viviendes de Sevilla, si som gent normal i corrent, que treballem, que tenim la sort de treballar, de tenir un sou mitjà, però que amb els lloguers com s'estan posant està clar que, no, que això facilita l'accés a l'habitatge. Tot aquest conglomerat de tipus d'habitatges és el que hi haurà en aquest barri, per tant, més
variar diversitat i més allò cohesionat entre ells per evitar que ni sigui un barri d'elit, que no és el que no volíem, ni sigui un barri gueto, doncs és, el model serà justament aquest barri. Per tant, doncs, si us interessa el tema, si realment us interessa molt el tema, jo crec que és important saber, com deia la Maria Jesús també, detallat, doncs quedem un altre dia, quedarem agendes amb urbanisme i dediquem dues hores i mitja, que és el que més hem estat dedicant amb el veïnat i amb les empreses, per explicar-ho amb calma, si us interessa. I no sé, les respostes eren més o menys les generals, eren aquestes, si n'hi han de tècniques. Hi havia una de les preguntes, feia referència a la notícia que ha aparegut avui de la ronda del litoral. El Ministeri va fer una proposta d'ampliació de la ronda del litoral, l'Ajuntament no estava d'acord amb aquesta proposta que feia el Ministeri d'ampliació perquè consideràvem que la ronda del litoral, si es modificava, el que havia de servir és per connectar millor precisament els barris de la Marina amb el centre de la ciutat, amb tota l'àrea de Drassanes i final de Paral·lel. La proposta que fem des de l'Ajuntament és precisament destinar una part de l'espai que actualment ocupa la ronda perquè puguin passar des d'autobusos, bicicletes, és a dir, que sigui un espai de relació dels veïns i no només de trànsit a través. I aquesta ronda de carrils de més velocitat es faria amb una cota inferior, agafant terrenys que són del port, bàsicament de l'àmbit del port. És a dir, la idea és fer que la ronda sigui un element de connexió, però de connexió ciutadana, no de connexió de cotxes. És a dir, en bicicleta, de punta a punta, són 10 minuts, com a molt, per anar al centre de la ciutat, a Drassanes. Llavors, aquesta és la proposta que segurament serà molt beneficiosa precisament per donar millor connexió amb aquest barri i de relació amb el centre de la ciutat. Sí, sobre el tema de les conselleries, una de les coses que estem fent ara precisament és que quan un pla d'aquests de desenvolupament, un pla de millora urbana s'aprova, entra en reparcel·lació, ens cedeixen els sòls, però encara no hi viu ningú. Llavors tenim un sòl públic i comencen a sortir-li molts pretendents, que evidentment no són ni per fer escola, ni són doncs, bueno, conselleries de la Generalitat. Aquí el que es vol és que siguin equipaments per al barri que ha de venir i per al barri que ja existeix, i que siguin elements de creació de barri. Les conselleries ja tenen el seu espai, les que estan previstes fer, però aquests equipaments, si a la llarga queden sols, és a dir, d'aquí 20-25 anys, ja veuran el que fan. Però la idea és que precisament aquest pla, el que dirà, no, és que aquest sòl es destina a una escola, per tant no en vingui. I si vostè em diu que hem trobat un sòl substitutiu per fer aquesta escola i es vol, vale, estudiem, però primer veiem on aquesta escola no en val que em digui, lo ficarem una, perquè aquella ja també ja té destinació. Per tant, la idea bàsica és que el que ara ens està passant, que l'equipament és aquella superfície que els que venen els promotors en els plans, és l'espai residual que te, potser en una illa d'aquestes te fan quatre peces i de formes molt rares per a omplir buits que queden entre els edificis, siguin equipaments que estiguin reservats per a la finalitat que reserva el pla. Per tant, lo de les conselleries és externa al pla, perquè aquest pla no preveu conselleries. El que està fent és precisament destinar aquests sòls per això. Però amb un pla, en un futur, si el districte diu no, és que ja no necessiten més escoles, si necessiten en canvi fer una residència de gent gran perquè la gent han passat uns anys i tenim aquesta necessitat, també es podrà fer amb un pla justificant que no hi ha aquella necessitat i se canvia. Però serà novament pel barri, no per equipaments que no caben en altres llocs de la ciutat. És aquesta la filosofia de la proposta d'equipaments. I sobre l'altre tema? Sí, la zona, aquest pla, com he dit, aquí tot el que són zones verdes només està l'estructura principal. La plaça del Nou la poden veure, aquell rectangle que hi ha al centre, més aviat petit, i en canvi a sota ja veieu que hi ha una zona
I perdonin la gent que no tingui la vista molt aguda, perquè jo mateix no sabia que això estava lluny, però està bé que hagin ofert aquesta, perquè les puc explicar molt més detall amb una imatge més propera i a més senyalant amb el dit, aquí em resulta molt difícil. Però s'identifiquen els habitatges d'Eduard Aymar, no, són aquells blocs que estan en blanc amb un perímetre vermell en el centre, la plaça del Nou, que ara aquí ja és rectangular perquè la peça és fer-la el doble de gran a la que hi ha ara, aquella peça és tot el front, però al costat tot aquell verd és on actualment hi ha aquella esplanada que aparquen cotxes, que és on estaven els habitatges, que s'ha de transformar en el parc que deia la Re. Això és una zona que té més de 2 hectàrees. La suma de totes les zones verdes que hi ha aquí dibuixades, que sumen unes 4 o 5, més les que s'han de desenvolupar en tots aquests marrons a través d'aquests plans, són les que acaben sumant les 13 hectàrees. El parc de la Ciutadella, la part que no ocupa el zoològic, té 13 hectàrees. Per tant, estem parlant en el conjunt de zones verdes d'una àrea equivalent a això. Llavors, què fa el pla? Ha estructurat uns eixos, com aquell que hi ha paral·lel al carrer del Foc, aquella línia verda contínua, en el que s'aniran sumant verds perquè jo vaig quedar en una zona verda esponjada i per allà no passen cotxes. És una zona que s'entraran els equipaments, hauran espais lliures, s'anirà eixamplant, s'aniran sumant espais, de manera que vaig quedant tots uns itineraris per dintre, que evidentment quan creues cotxes un carrer l'hauràs de fer, però mai tindràs que anar amb cotxes al costat perquè allò són itineraris exclusivament per itineraris de caràcter cívic. Els autobusos, els cotxes van per als carrers que estan en blanc. I atenció, això són reserves. Hi ha el projecte d'urbanització, que en el seu dia es va aprovar, que no tot és per a cotxes, perquè en molts d'aquests són carrers per accedir als habitatges que han d'haver, però tenen molt més espai destinat als vianants, a plantar verd, a passar bicicletes, que seran els carrils de bicicletes, perquè no interfereixin amb aquests que han de sortir com itineraris més cívics, i poder separar àrees de conflicte entre mobilitats diferents. Per tant, però això s'anirà desenvolupant a mida que es vagi transformant sector a sector, com ho explicava abans. No sé si havia alguna altra pregunta. Ja està. Bona tarda. Només per afegir algunes idees, per agrair a l'equip que ens acompanya avui, l'Aurora, que no s'ha presentat, que alguns el coneixeu, Aurora López. Ella és la responsable, la gerent de l'àrea central d'ecologia urbana i per tant també responsable dels grans projectes de transformació de la ciutat, i aquest és un. Aquí el que s'està projectant és molt gran. Jo, la pregunta de quin atractiu té, escoltant ara mateix el Tajadura, imaginar-nos un barri on predomina el vianant, les zones verdes, que ja s'ha pensat des d'una mirada també de tecnologia, del fugir del monocultiu, no? Si a mi em plantegen ara mateix un barri polígon discoteca, un barri cultura o un barri de monocultiu, no? De monoús, d'un ús només, a mi no m'agradaria anar-hi. Ara, si em planteges un barri on tinc un parc central, on tinc a l'escola a prop, on tinc una residència d'avis, o sigui, el plantejament del pla d'equipaments també és crear un barri per viure i un barri on tens els equipaments que necessites sense haver-te de desplaçar. Òbviament aquesta és una opció que tenim, no? Buscar l'escola més lluny o anar a una residència més lluny o a un casal, centre cívic que té una oferta que ens agrada, però tenir-ho al barri, o sigui, crec que això ja és una cosa positiva. I també en tema d'habitatge, jo entenc les pors, crec que aquí també fugim d'aquest model monocultiu, no? D'un tipus d'habitatge. Si tot està dedicat a joves, tens un tipus de barri. Si tot està dedicat a gent gran, tens un altre tipus de barri. I aquí és una mica molt més en dimensionat en gran, perquè això és un poble, no? Això és gairebé una ciutat de l'àrea metropolitana amb menys habitants. Es pot comparar amb Can Batlló, amb la zona de la Bordeta, on veiem aquesta mixtura que n'hi ha d'habitatge públic, d'habitatge protegit, et trobes d'habitatge lliure i per tant també els preus aquí varien moltíssim, et trobes de compra, et trobes de lloguer, et trobes de taula d'emergència i cooperatives d'habitatge. I crec que això és el model cap al que hem d'anar, perquè hem vist també que quan es creen barris d'una tipologia exclusiva, ja sigui privat o públic, si tot és privat,
privat, probablement elititzem el barri, es posa en mans de constructores que voldran treure rèdit i per tant seran pisos d'una determinada manera, més de luxe, no? O més amb preus més elevats per treure rèdit econòmic. Si són tots de protecció o de taula d'emergència, també al final estàs estigmatitzant o concentrant determinats col·lectius, perfils, que no tindran tampoc oportunitats d'interactuar, i crec que s'està projectant un barri des de la mixtura, que agradable, no? Pensat des del verd, des de l'espai al Vianant, i crec que això ara mateix la ciutadania és el que més valora. Crec que si aquí poséssim com el gran projecte, no atrauria tant com tenir un barri digne amb els seus equipaments i amb les oportunitats de gaudir, de tenir una família o de viure sol, no? I que cadascú pugui fer una mica la vida com se la vulgui organitzar, però des de, vaja, un barri intel·ligent, a més. I això, i agraï molt que heu vingut, també jo entenia, i ja ho vaig dir quan es plantejava, que aquest és un tema complicat, tot i que el Tajadura és bastant especialista en explicar-ho el més proper que es pot, no deixa de ser un tema molt complicat i que no tots estem familiaritzats amb el llenguatge, per tant crec que aquesta sessió és necessària, crec que n'hi ha consens, no, de poder-la fer, i crec que estaria bé, doncs, això, trobar-nos en un espai només per parlar d'aquest tema i poder fer les preguntes més en detall. Si us sembla, podem quedar així i fer una convocatòria més en profunditat. Laura, si no s'importa, no sí, i tant. Que està previst que aquest, de tots els edificis que s'han de fer, estiguin, per dir-ho d'una manera, barrejats, o els blocs que seran de protecció oficial i els de renta lliure, em refereixo perquè no es creï una zona amb la que sigui, diguem-ne, per pobres, perquè tinguin més rics, perquè clar, dic la paraula pobres perquè no sé quin altre, o sigui, diríem els que no tenen un poder adquisitiu tan alt com per pagar un de renta lliure, no sé si m'entens, de que estiguin barrejats els edificis de tal manera de que no hi hagi una diferència de fer un gueto dintre de la mateixa zona. Aviam, per a fer-nos una idea, ara em comentava l'Aurora que quan parlem d'habitatge de protecció estem parlant de molts nivells d'habitatge de protecció. Ara es deia, però és que és així. Tenim l'habitatge concertat, que té uns determinats nivells de renda, tenim l'habitatge de règim general i després l'especial, que és quasi aquella previsió, pues, en casos de relocalització, que hi ha rentes més baixes, doncs no tinguin que marxar del barri i pugui haver aquesta oferta per ells. Això vol dir que entre aquests tres, el 80% de la població de Barcelona podria accedir-hi. Vull dir, el 80% probablement som la gran majoria dels que estem aquí, si no som tots. Per tant, cuidado, perquè hi ha diferents nivells. Sobre el que vostè diu, la llei d'urbanisme ja diu que això que vostè diu no es pot fer. Aquí hi hauria el risc, si tot això fos un sol paquet i dius, ara col·loco tot això allà, però no, és que cada illa actual, cada paquet que hi ha entre carrers blancs, podríem dir, per simplificar, és un sector que té els mateixos percentatges d'habitatge lliure, d'habitatge concertat, d'habitatge de protecció general i d'habitatge especial, si cal fer-ho, perquè aquest és en funció de les necessitats de relocalització. Què vull dir amb això? Que serà un repartiment, tenint present que això es divideix en 14 peces, haurà alguna més gran, altra més petita, però que haurà un repartiment, igual que amb els equipaments. Hem procurat que això es reparteixi d'una manera el més... Al final les homogeneïtats en equipaments no és possible, perquè potser un sector té més vial i l'altre ha de tenir, doncs, més equipament per compensar que l'altre se l'ha gastat les sessions obligatòries en vial. Però en això de l'habitatge és rígid. Tothom té el 52,5% del sostre d'habitatge, 52,5% d'habitatge lliure, un 22,5% d'habitatge de règim concertat i de règim general. 22,5% i un 25% de règim general més especial. Tenim present que l'especial, com a màxim,
podria arribar al 10%, però que no arribarà perquè, evidentment, no és un barri amb preexistències de molt habitatge. De fet, el sector 10 era el que tenia més habitatges a relocalitzar, sobretot si es troba una solució per al que parlava abans del tema de Santa Iberi, que llavors ja no havia aquesta necessitat. Per tant, la distribució està garantida només perquè cada sector té exactament la mateixa distribució. Per tant, potser sí que haurà un bloc que serà d'un tipus, perquè la llei ens obliga a dir aquest sòl serà per habitatge de protecció, però això es farà en cada illa, per tant estarà totalment barrejat. Vale? Fem aquesta sessió informativa més endavant i aprofundir. Sí, abans, moltíssimes gràcies pel treball i per l'explicació que doneu. Volia donar la benvinguda a una nova tècnica de barri que tenim, a la Lídia Pérez, que ens hem oblidat al principi. Lídia, saluda. Ens ajudarà també, perquè cada cop estem fent més coses i cada cop el barri creixerà, i per tant ens ajuda juntament amb l'Amor, l'Helena, que també es va incorporar fa uns mesos i que ja la coneixeu tots, i la Teresa, que continuarà portant una part, la part de llei de barris, etc. Pues és el nou equip que estem formant ara. Vale? Vale, doncs continuem amb l'ordre del dia i passem al tercer punt, que és el següent, i és la presentació del futur casal de barri de Sant Cristòfol. I bé, això comptem amb la presència del Fernando Abad i del Víctor, que són els tècnics del casal, que ens donaran les explicacions i com funcionarà tot. Hola, buenas tardes. Yo poco explicaciones voy a dar, por eso tengo aquí al Víctor, porque como dice el orden del día, es el futuro y yo represento el pasado y el presente. Espero que el futuro sea como mínimo igual que es el presente. Por lo tanto, aquí el coordinador que va a llevar todo esto a cabo, espero que todas las actividades que se monten en la asociación o en el futuro casal de barri de San Cristóbal sean como mínimo tan acertadas como las que tenemos hasta ahora. Paso la voz a Víctor. Bona tarda. Jo agafo el testigo que em dona el meu cap i bàsicament jo l'únic que intentaré serà continuar la feina que ha fet, perquè aquí, com podem veure, necessito que passis la diapositiva, sisplau. Jo el que agafo una història que ve des dels anys 50, que és quan neix aquest barri, i per anar ràpid, l'associació entra a funcionar en els anys 70 i als 2000 agafa, després de la fantàstica gestió que ha fet el Fernando, per tenir els locals que tenim, és l'última fotografia, uns locals moderns, fets expressament amb el disseny de les seves necessitats, on ha entrat el casal d'avis que ells han muntat en els seus locals i que aquí l'han fet. Passa, sisplau. Llavors, i l'entitat té un històric que, com ve dels anys 70, i està ben connectada amb tota la xarxa d'associacions de veïns de Barcelona, i aconsegueixen en el 2008 inaugurar aquest nou local, que és on estem treballant ara, i que ja ell continua fent una activitat que és aquest local. Aquesta activitat ha connectat amb les necessitats que ells han viscut, de gent gran, de gent jove, que estan fent ara mateix en el barri. Aquesta activitat té una organització que passa de l'associació de veïns, que té un funcionament com a junta directiva, com tots sabeu, perquè aquí tots estem en el tema de presidència, secretaria, etc. I té una missió, que és la que queda ara. La missió, fins ara ho feia tot, ara, a partir d'ara, ells se quedaran amb el que és la missió, com diu aquí, de la qualitat de vida dels barris, o sigui, dels veïns. ¿Vale? I el casal de barri, que és la nova, el que diu el futur, que espero que m'acompanyi durant molts anys i que sigui un present molt proper, és el casal de barri, que aquí el que d'alguna manera li traiem el pes de tota l'organització i la connexió amb els nous veïns del barri,
i entrem en la dinamització de, del propi barri, no? Amb la promoció ciutadana, bueno, tot el que diu aquí, fins a la participació dels espais comunitaris. Tot això, l'associació de veïns funciona amb una subvenció que cada any presenten i fa les festes, fan Sant Jordi, fa el Nadal, que continuen fent, i el casal de barri entra, i per això estem aquí, amb una gestió cívica, que ara en la propera diapositiva passarem a explicar, amb una subvenció de 24.000 euros. Aquesta gestió cívica què significa? Que és, s'ha de partir d'un interès d'una associació que ja està arrelada al barri i que això li dona un valor que cap empresa ni cap tècnic que no conegui el barri, que no estigui arrelat al barri, podria desenvolupar aquesta feina i evidentment necessita que sigui una, que desenvolupi unes iniciatives d'interès públic. Això vol dir que en aquest sentit no és l'interès de del casal de barri. El casal de barri no ve i diu, mira, a nosaltres ens agrada molt l'arte contemporani del segle XIX en Europa i llavors aquí muntarem un gran centre especialitzat en aquest tema, sinó que parte de les necessitats, copsant les necessitats dels veïns, i a partir d'aquí crear l'oferta depenent de lo que el barri demani. I per això la gestió cívica només es pot fer per això és una associació que per poder accedir a la gestió cívica ha de ser sense afany de lucre, valen? I molt arrelada al territori. S'ha de fer mitjançant un conveni, que no és el mateix que una subvenció, perquè un conveni té una continuïtat en el que no està depenent de la pròpia activitat, sinó que és té una continuïtat sempre depenent de la bona feina feta, i els beneficis d'aquesta gestió s'ha de reinvertir en el propi casal, en la pròpia activitat, i és per això que necessitem estar aquí presentant-la al Consell de Barri, perquè pot ser que vingui alguna persona, alguna associació i acrediti, no, aquestes persones no compleixen alguna d'aquestes característiques, per lo que no es pot donar a la gestió cívica. Vale? Llavors ens passa, sisplau. A partir d'aquí, l'organització del casal queda d'aquesta manera. Hi ha una direcció que continua sent el president de l'associació de veïns per tot l'arrelament que hem parlat, i que coordina la gestió de tots aquests projectes. I la dinamització, que en aquest cas seré jo, en el moment que hi està previst en el plan dels casals de barri, si això creix i se necessiten més persones, perquè les dinàmiques de feina són impossibles de portar per una persona, en el conveni es podrà demanar una ampliació de més gent, depenent de les activitats que es facin i de les necessitats que es creguin, i la connexió amb els monitors, els voluntariat, els dinamitzadors i els col·laboradors, que en el fons són els que han de fer que aquest casal de barri funcioni. I en aquest sentit és el que dèiem de nosaltres com a casals volem activistes més que voluntariat, en el sentit de l'activista és el que decideix, que el voluntari és el que diu, tu col·loca aquestes 250 cadires perquè ve un espectacle. L'activista és el que està en la reunió i diu, quantes cadires col·loquem? Per què col·loquem les cadires? Perquè és el que més ens interessa a nosaltres, l'activista, el que està integrat en l'activitat del casal, que és el que li dona sentit a tot això, no? I treure aquesta organització de directiva de que el que mana i el que obeeix. Vale? Vale, passa, sisplau. Llavors, present i futur, nosaltres partim de lo que ells ja fan. I el que fan ells són les activitats formatives, les lúdiques i les de salut, que són les que tenen aquí, i nosaltres tenim emmarcat les activitats en tres eixos. La realitat d'aquesta associació és que estan molt connectades amb la gent gran, i que el que té el perfil que li falta és el perfil familiar, el perfil que en la família entra des del nen fins a l'avi, entren tots inclosos, però, i llavors per això
hem partit de les activitats formatives, que sempre és interessant segons les necessitats i els gustos de les persones. Aquí entren des dels nens fins als adults i fins als avis també. Llavors farem aquest tipus d'activitat, una hora de contes, un anglès, manualitats. Estem parlant de coses que ja estem posant en marxa. A partir d'aquí veurem quin és el resultat i quines són les propostes que ens arriben. Després, l'espai, que és l'última foto de baix, té una terrassa fantàstica que volem posar-la en marxa i donar-li un ús real i un ús que pugui ser d'interès públic per tot el barri. Llavors aquí volem fer des d'esdeveniments lúdics educatius que estaran allà per poder fer a la primavera jam session o festes que es puguin fer allà intercalades amb activitats educatives també. Després, i un projecte d'hort urbà amb taules de cultiu, que aquí també és una manera fantàstica que funciona molt bé per experiències en altres barris, de connectar a l'avi amb l'escola que ve a fer una, que ja estem tenint reunions amb la direcció de les escoles, per fer una classe de coneixement del medi. I venen i es porten la seva remeta de julivert cap a casa. I però al matí és l'avi el que està per allà, que és el que se cuida de que aquell hort estigui maco i estigui. I tot això seria el de la terrassa. I després l'últim eix, que és el de la participació en accions comunitàries, que és tot el que es pugui fer. Ara mateix estem amb els propers companys que estan aquí, que faran la seva presentació. Farem una col·laboració per les festes del barri del juliol, doncs farem un tastet d'esport al poliesportiu i el fem en col·laboració amb la taula d'esport que ara es presentaran amb ells, no? I després i així anem, ara fem connexió amb escoles, etc. O sigui, a tot el que és el teixit associatiu del barri, vale? Llavors, aquí hem d'agrair, aquest és el nostre logo, una vegada dit tot el contingut, anem a una mica de festa, i llavors el logo hem d'agrair a la Marina Viva i la seva participació en aquest teixit associatiu, que sempre estan a tot arreu, que ens ha fet aquest logo d'una manera molt desinteressada i molt tenint en compte els nostres criteris, en el sentit de que aquí són els símbols més arrelats d'aquest. La SEAT com a origen de tot aquest barri, del Sant Cristòfol, i el Sant Cristòfol perquè és el nostre patró. Ja veurem, hem d'estar aquí. El nen ja està gran, ja està crescut i per això pot estar fora del cotxe, no passa res, ell ja funciona i s'ho sap fer. I vale, llavors ja està, això és el que tenim. Cada color és per identificar els diferents tipus d'activitats, les diferents, farem la programació que farem, doncs per primavera posarem un color, etc, etc. I ja està, això és tot, i aquí només queda donar-li les gràcies. Això, aquest mateix, el projecte es va portar a la comissió de seguiment perquè també s'havia de validar la gestió cívica i la comissió de seguiment li va donar el seu vistiplau, per tant quedava portar-ho al Consell de Barri. Per això es fa la presentació. Doncs moltes felicitats i endavant amb aquest projecte, que tingueu sort. Passem al següent punt, que és el quart, que és la presentació. Que farem la presentació de la Federació de la Taula d'Esports de la Marina i ens farà 5 cèntims a l'Andreu Ferrera. Hola, bona tarda. Començarem amb la Federació de la Taula d'Esports de la Marina. Nosaltres, la federació està formada per 11 entitats esportives que ens van juntar fa uns 7 anys gràcies a una comissió de treball creada i formada per la Unió d'Entitats i amb el suport del Pla d'Acció Comunitari per treballar de forma comunitària i potenciar l'esport al territori amb valors i fomentar un estil de vida saludable, tot amb eina comunitària.
que formen la federació són escacs, el buc, que és rugby, la grupa, que és atletisme, el club esportiu La Marina, que és bàsquet, el club de futbol Zona Franca, que és futbol, el Barcelona Béisbol, que és béisbol, el Busi Riki Ryu, que és una associació cultural japonesa, el Tamborí, que és Tamborí La Marina, el Club Natació Montjuïc, que a part de natació és pàdel, és tenis, l'escola de futbol Ángel Pedraza, i Ari Esport, que és activitats dirigides. Els nostres objectius són ser un agent dinamització del barri, promoure hàbits d'alimentació saludables, promoció esportiva com a element de cohesió social i inclusió social, promoure els esports minoritaris, promoció esportiva com a font de transmissió de valors, enriquir el teixit associatiu i de la societat, promoure les entitats associatives de la federació fomentin la participació de persones amb diversitat funcional i pluralitat de gènere amb activitats esportives en què la seva participació és minoritària. I com a agent comunitari, la taula d'esports de la Marina treballa amb la Fundació de l'Esport i l'Educació de Barcelona, la Unió d'Entitats de la Marina, totes les escoles i instituts del barri, amb les fundacions Mans a les Mans, amb la TIAF, Taula de Infància i Adolescència, amb la Taula de la Salut Comunitària, amb el Pla de Barris de la Marina, amb el Coberjocs, Plaça d'Espanya en Zona Industrial, Nit Jove, Mostra d'Entitats de la Marina, en comunicació amb la Marina Viva i la Marina Digital i amb diversos comerços. Treballem conjuntament amb la Fundació de l'Esport de l'Educació de Barcelona, amb el programa de Convivint Esportivament, que està impulsat per l'IBE, Institut de Barcelona de l'Esport, de l'Ajuntament de Barcelona, i és una iniciativa que té per objectiu la promocionar la pràctica de l'esport i l'activitat física entre les infants i els joves de diversos barris de la ciutat com una eina de foment de la inclusió social. Hi participen les escoles de Barqueno, El Polvorí, Enrique Granados, Can Clos i l'Institut Domènec i Montaner i el Montjuïc. Els nostres projectes que duem a terme aquest any són tastets esportius Fundació Mans a les Mans, uns 79 tastets, estarem entre octubre i juny, uns 79 tastets a un promís d'uns 12 nanos, pues aproximadament 900 nanos, 10 tastets a l'UEC, també seran uns 100 nanos més o 120, trobades a les escoles a la bàscula, portarem, perquè encara ens queda un dia, una jornada, són 683 nens de l'escola Ramon Casas, Polvorí, Enrique Granados, SEAT, Nostra Senyora de Montserrat i Federic Mistral, la matinada esportiva, que la vam fer l'any passat i la tornarem a fer aquest any, amb aproximadament 150 nens i adults. Esport inclusiu, escola Enrique Granados i Nostra Senyora de Montserrat. Entrenaments inclusius, casals de l'acollida i emergència de Catxara. Fundació Esport de l'Esport i l'Educació de Barcelona Convivint Esportivament, procés comunitari 2018-2019. L'inauguració del poliesportiu de la Marina, una matinal esportiva, que més o menys van passar a prop de 150 entre nens i adults. I ara això és més o menys una propaganda que teniu de lo que han fet. I moltes gràcies per escoltar-me. ¿Quieres hablar? Bueno, acabo un momento con el tema y es simple. Tema, ¿no? No, pero voy a hablar abans ya de ella, ¿no? ¿Pero de quin tema? No, vale.
Bueno, pues acabo amb el tema de la federació. La federació de taula d'esports, ja sabeu que és una reclamació del barri que s'estava treballant per poder després optar també a la gestió cívica. Havia de, hi ha uns requisits que, més més, que són més legals, més de normatives, i aquest és el procés que s'ha seguit amb la taula d'esports per poder optar a aquesta gestió cívica, en principi, com diuen ells, del poliesportiu, però pretenem que les entitats d'esport del nostre barri puguin acabar portant la gestió cívica de totes les entitats d'esport del barri, no? dels equipaments d'esport del barri. Només per situar per què fèiem aquesta presentació i quin objectiu teníem. Sí, ahora sí. Bueno, en primer lugar es agradecer a nuestro compañero Víctor porque ha trasladado todo un pasaje histórico más que interesante. Y creo que en el barrio estamos haciendo cambios, yo creo que para muy bien. Me estoy hablando de la perspectiva de la compenetración entre las entidades y en este caso con este nuevo modelo de participación. Como coordinadora, por eso estoy hablando de asociaciones de vecinos y comerciantes de la zona franca, apoyamos esta segunda iniciativa, porque desde la Viña, de las asociaciones de vecinos de la Viña, ya llevan unos meses de experimento o de trabajo y consideramos desde la coordinadora, que también vamos valorando, analizando, que es un proyecto que vale, que hay que apoyarlo y por lo tanto dar las gracias a los compañeros, Víctor y demás, y a los técnicos, pues que adelante con ese experimento y que continuemos todos juntitos, que creo que lo vamos a hacer. No sé si hay alguien más de la coordinadora, al compañero Andreu también, y bueno, pues eso, que sigamos, ya está, ves cómo ha sido cortito hoy y además tranquilito, ¿no? Ha habido bronca. Bueno, yo uno un poco también en la línea de Juan Antonio, quiero felicitar a la Asociación de Vecinos de San Cristóbal porque tenían este nuevo equipamiento y además con gestión cívica que, y además a la taula de sports que esperemos que brevemente puedan gestionar lo que de momento es un pabellón esportivo pero que en su momento será el polideportivo, y agradecer que pueda ser gestión cívica porque la gestión cívica quiere decir que los vecinos del barrio nos empoderamos y gestionamos nuestros equipamientos y gestionamos lo que queremos hacer y cómo queremos hacerlo. Por tanto, me felicito y felicito a todo el barrio por estas dos iniciativas. Sumar-me al moment d'unitat i de fet veiem que quan les coses es fan des del barri pel barri surten millor que quan venen les idees a algú que les ha tingut en algun despatx, i en aquest sentit felicitar a l'Associació de Veïns de Sant Cristòfol i també a la taula d'esports. A més, crec que en aquest barri ja es pot comprovar que quan hi ha gestió cívica a més funciona bé i que sabem, no?, i que som conscients del que ens costa tenir els recursos, i això fa que multipliquem aquests recursos amb il·lusió, amb ganes i endavant. De veritat, moltes felicitats i estem aquí pel que necessiteu. Com segur que n'hi ha molts torns d'intervenció, si us sembla faig unes línies d'algunes informacions i tant de l'anterior Consell de Barri com cap a les següents setmanes. Informacions molt breus, per algunes ja s'han tractat a la comissió de seguiment perquè són importants, com l'inici d'obres de la colònia Sant Iberi. Crec que aquest sí que és un tema important i que abans es parlava, no?, de la incomoditat que n'hi ha per part del veïnat de viure a colònia Sant Iberi. Això és també perquè ha estat un barri que no ha tingut una atenció en millores urbanístiques degut a l'afectació, degut a la ubicació, degut a la manca de centralitat, i en el moment en el que s'ha posat aquest focus han sortit moltes idees, i moltes idees, algunes molt bàsiques, com tenir voreres d'una amplada, o la il·luminació, o la neteja, o la visibilitat, i per tant, doncs, aquest inici d'obres crec que és bona notícia. A més, s'intentarà, doncs, això, fer uns terminis que siguin portables pel veïnat, en qüestió de mesos, també a les empreses que estan allà, com Sant Iberi, que òbviament també notarà les millores d'aquesta intervenció, i que comença amb el canvi de direcció de carrer Encuny, si no estic malament. O sigui que aquí ja començarem a veure les modificacions proposades pel veïnat. Aquí es van fer unes marxes exploratòries també amb les dones del barri, que van identificar, doncs, quines eren les millores que es prioritzaven, i crec que és una molt bona manera de fer urbanisme, no grans transformacions. A l'altra punta de la ciutat no s'enteraran, però segur que millora el dia a dia i el quotidià de la gent que hi viu a la colònia Sant Iberi.
També algunes convocatòries que crec que són importants, per exemple la taula de mobilitat de la Marina, n'hi ha una convocatòria pel 25 d'abril, es presentarà l'estudi de mobilitat i es presentarà també el projecte del carril bici, que com sabeu a nivell tècnic ens han canviat, ens han donat diverses alternatives i ho tenim aturat fins que no passi doncs, pels espais de participació, perquè creiem que és important i afecta el passeig de la zona franca, que no és un espai menor, és un eix transversal del barri, per tant, important aquesta data on podrem explicar doncs, aquests dos temes, bàsicament, estudi de mobilitat i el projecte Carril Bici, 25 d'abril, taula de mobilitat de la Marina. També hi ha una convocatòria de sessió informativa de neteja al barri, sabeu que és aquest un tema recurrent en els consells de barri, vam dir de si fèiem un monogràfic al consell de barri i al final, com aquest és un espai on participa molta gent, vam decidir fer una convocatòria específica. Crec que és millorar també, si a mi m'interessa molt conèixer la modificació de PGM, doncs vaig aquell dia a aquella sessió, si m'interessa el tema de la neteja vaig i òbviament en els consells tractem tots els temes que ens preocupen, però anar fent monogràfics també ens permet amb especialistes del tema aprofundir molt més i per tant temes de neteja, com es fa la neteja al barri, propostes que es puguin fer, doncs mira, al meu carrer aquest sistema, la periodicitat, tots aquests temes que van sortint de forma recurrent, doncs farem una convocatòria a finals d'abril, principis de maig, però ja es farà. També comentar, aquests dies n'hi ha hagut... hem començat ara la ubicació del radar pedagògic, està a Ferrocarrils Catalans amb Foneria, exacte. Estarà ubicat bàsicament, aquests radars no posen multes, no és un radar com els coneixem de la Ronda o de l'entrada de la Diagonal, però és un radar que t'informa de quina velocitat tens i que realment té aquesta mirada pedagògica, no?, de fer veure que t'estàs passant. Primer per nosaltres tenir informació de quins són els accessos que es donen, però també per la persona que està conduint saber quina és la velocitat permesa i quina està tenim. Normalment s'aconsegueix, o almenys sí que té aquesta vessant, no?, d'avís, no, de moment no és un radar que multi, però sí que s'aconsegueix rebaixar la velocitat dels vehicles i sobretot obtenir dades al respecte. I per tant, tenim controlat durant uns dies, fins al dia de Sant Jordi, de fet, fins al 23 d'abril, aconseguim aquestes dades i us explicarem com ha anat. Plaques del carrer segura. Aquest és un tema que ha sortit aquí un munt de vegades, que compartíem, que de fet ho reivindiquem amb vosaltres, de fet el dia que vam fer la passejada, no? En diferents espais ha anat sortint. Hem aconseguit posar una. Hem tingut un problema amb una persona que es negava a que poséssim les plaques, tot i que òbviament no es poden oposar perquè és un dret, de fet, el tenir identificats als carrers, no es va voler fer ús de la força en aquell moment, però òbviament les plaques estan fetes, ara estem mirant on és la ubicació per intentar fer-ho de la millor manera. Dic que vam aconseguir posar una, però vaja, ric perquè és un incident menor, però que és una cosa que ens ha costat molt, que l'heu reivindicat molt i que doncs n'hi havia una oposició i s'ha de treballar també amb aquesta persona perquè tampoc és qüestió de fer-ho en contra de ningú, però és un dret tenir senyalitzat el teu carrer i ho hem d'assegurar com a ajuntament. Dic que s'ha presentat l'avantprojecte de remodelació de la plaça Falset, que també veia aquí alguns amics que està tot juny i ara no sé si tenim convocatòria o s'ha fet la convocatòria. La plaça Falset ja es va fer amb l'entorn del veïnà més proper i es van recollir aportacions. Això sí, ara passarà a la comissió de seguiment i al Consell de Barri. Es farà el mateix amb els veïns del Polvorí, que aquí està convocada el dia 17 d'abril, la propera setmana. Sí, la propera setmana es farà també el mateix procés amb la remodelació de la vorera del carrer Segura i per tant també una altra reivindicació, a veure si acabem el mandat havent deixat el carrer Segura amb les reivindicacions que compartim fetes i per tant aquesta remodelació i que suposa en temes de trànsit i de més el 17 d'abril amb els veïns del Polvorí. I vam agendar també amb el veïnat del carrer Alumini per exposar l'avantprojecte, però coincidia massa a prop de Setmana Santa, ens van demanar que s'ajornés una mica i està pendent
de posar la data, una mica informar, perquè són reunions que acabem portant la informació al Consell de Barri, però que es van fent amb el veïnat més proper, i aquesta serà la dinàmica que intentarem en qualsevol canvi i obra que afecti a veïnat proper. Temes que sortien de l'anterior Consell de Barri, alguns eren de neteja, brutícia, que hem anat passant a les àrees pertinents. També van sortir temes de podes de parcs i jardins, que per tant hem anat informant els diferents departaments, i que crec que al Poble Sec van fer un monogràfic també en temes de neteja i va sortir molt bé, i a més veus la visió que tenen de ciutat, i crec que els veïns podeu aportar molt en com es fa, amb els sorolls que genera, amb els horaris on passa, i crec que és bo que també ens escoltin, no només que ens expliquin, sinó que escoltin les molèsties o on s'ha d'incrementar més la neteja, en quines zones, per tant animar a la participació aquest dia. Es va parlar també del mal estat dels cables de passeig de Zona Franca, van prendre el Roberto, que l'he vist abans. Estem en contacte amb els serveis d'enllumenat i de semàfors per veure com resoldre-ho, és un tema que hem entomat amb els serveis tècnics. Es va parlar també de la mala il·luminació a la Casa del Rellotge a partir de cert horari, i es demanava que s'obrissin les llums abans, va haver-hi una demanda específica. Ens van dir que es reprogramaria l'encesa, i per tant s'està encenent abans. Crec que abans era a les 7 de la tarda i ara hem avançat 45 minuts. Per tant, si n'hi ha comentaris a aquest respecte, també prenem nota. Vam sortir molts temes, alguns que eren més llistats de temes s'intenten contestar per escrit, i m'han dit que un parell de respostes més llargues s'havia fet arribar per escrit. També el tema de la parada del carrer Alumini, la parada de bus. Aquí s'havia fet, no coneixem bé el criteri, de fet no teníem l'històric, però l'anterior mandat s'havia fet un canvi d'ubicació, i el veïnat demanava que aquest canvi d'ubicació els hi deixava més lluny de l'habitatge, i per tant que es tornés a la ara no sé quina veïna va ser. Sí, Carme. Perquè va fer moltes, o el Vicenç, també ho va comentar. Sí, la Carmen, sí, és un tema que ha anat sortint. Vam confirmar, vam traslladar-ho al departament, o la Vicenci, i ens comenten que farem el canvi. No tinc la data exacta encara, però ens ho han valorat positivament, i de fet, com dic, ningú ens ha sabut explicar la raó del canvi primer. És la ubicació de la parada, eh? He parlat fins ara, vull deixar espai per comentaris, no sé si n'hi havia alguna. Sí, la tanca, per exemple, de la Zona Franca, que es va demanar que retirés, i es va retirar el dia 20 de març, que era abans d'arribar a l'escola Enric Granados, que impedia la sortida pel costat dret dels vehicles. Vaja, temes menors que hem pogut anar comentant. També va sortir el tema de cotorres, coloms, que és un tema que està sortint ara a diferents consells de barri. Vam demanar tota la informació, com sabeu. L'Ajuntament va engegar un estudi que ens parlava, o es basava en la utilització de pinso anticonceptiu per regular la població de coloms. Això s'estarà treballant també durant 2018. De fet, els números als que apunta el departament que porta aquests temes ens parlen d'una reducció, no sé com es diu, no conec molt la terminologia, però vaja, es reduiria un 50% en el número de coloms a la ciutat. En tot cas, pràctiques com capturar coloms o pràctiques més directes contra la vida dels animals que ara mateix tenen vida, doncs s'han eliminat, i per tant el que s'està treballant és això, anar reduint, però progressivament i amb respecte, diguem-ne, a la vida dels animals que n'hi ha a la ciutat. No em volia allargar perquè sé que sortiran molts temes ara, però si fer una mica d'esment i d'anuncis, si us sembla bé a la taula, doncs podríem obrir a consideracions i preguntes. Vale, si d'això agafem la paraula i després lo contesteu tot junt. Sí, no? Sí. Avui no hi ha.
Bona tarda, el meu nom és Abdó, com ja sabeu, represento la coordinadora de les Marines. En primer lloc, el Reyes ja ha felicitat el Fernando i el seu equip per lo del casal, tornem a reiterar-ho, i a la taula d'esports també la nostra felicitació i benvinguts al món federatiu. Tinc una llista molt llarga, ja li he donat a la tècnica tota, o sigui, perquè ella ho tingui i en respongui per escrit. La majoria són temes que han sortit unes altres vegades i continuen sense resoldre. Alguns ja s'has comentat de que estan en procés, però estan en procés però no estan acabats. I portem no un, dos, tres ni consells, portem uns quants consells de barri que són els mateixos problemes. L'únic que diré aquí és que també està posat a la llista, però és el tema del 109. La freqüència de pas no ha sigut mai la que se'ns va dir, entre 8 i 10 minuts. No és, ja poso 10 minuts, ja traiem els 8, però de 10 minuts no ho és mai, o sigui que s'hauria de revisar això. Després el bus 23 també ja té la nota que s'hauria de revisar i mirar de canviar una mica el recorregut, i ja que hem parlat del tema de posar, de quan es faci els nous carrils del cinturó, de la ronda del litoral, hauríem de passar també ja en posar un bus que ens connectés directament per la banda de baix, des d'aquí. Com abans teníem un 38 que es anava a la mar de bé, es va fer la reforma, es va treure el 38 i si tenim que anar a la banda de Colón o el que sigui, o aquella zona, hem d'agafar dos busos, quan abans teníem el servei amunt. Ja està, he sigut curt. Gràcies. Molt bé, tot has comportat. Rosa. Hola, buenas tardes. Bueno, me sumo a la felicitación para San Cristóbal y bueno, nos alegramos de todo lo bueno que va pasando, pero también hay, bueno, y lamento lo ocurrido con la placa. Tanto no teníamos conocimiento del hecho. Pero bueno, yo sigo también un poco con reivindicaciones viejas. El 13. Desde aquel gran consejo de que se habló antes, previo a la puesta en marcha del V5, del cual también me felicito como usuaria, lo encuentro muy bien, pero ¿para cuándo la implantación del nuevo, o sea, de la nueva frecuencia, y para cuándo el nuevo autobús del 13? A propósito, siempre se había, desde hace un tiempo, se dijo que se trataría de buscar alternativas con el fin de que los vecinos del Polvorín tuviéramos servicio, no se perdiera el servicio. Este domingo, con el tema de la cursa, se podría haber buscado una ruta alternativa, porque ni el 125... Perdón, tanto el 125 como el 13 nos dejaron sin servicio durante, fueron pocas horas, pero yo misma me bajé del 125 porque no podía subir. Cuando se podía haber hecho la ruta, no subir arriba, no llegar hasta el final, pero sí coger la calle segura, yo juegos del 92, y hacer esa ruta. Eso por una parte. Y luego, ¿qué hay del Julià de Catmany? El campo de fútbol. ¿Cómo va el tema? Como vecina me interesa bastante. En fin, ya está por hoy. Silvino. Sí, buenas tardes. Me llamo Silvino, tal cual en Granacha. Bueno, en un principio, bueno, pues yo había dicho el año pasado que igual subíamos de categoría futbolísticamente y parece que va en marcha, ¿no? Por lo de San Cristóbal, el Sport, yo creo que va bien, pero yo vuelvo a decir, para subir de categoría nunca tenemos que estar en la cola. Y de momento, bueno, el carril bici era en febrero, ya sé los problemas que hay y los que se solucionarán, pero seguimos sin carril bici y me parece que ya todo Barcelona tiene carril bici, entonces seguimos la cola. Y después, bueno, pues una reivindicación que vengo también diciéndola de
de anteriores, como decía la compañera, ya es muy viejo. Antes era un paso peatón, porque yo era el que me interesaba por el paso peatón, el agua del paso peatón, pero es que son todos los pasos peatones, todos, de la Marina Zona Franca, del 90%, cuando caen cuatro gotas no podemos pasar por el paso peatones. Y yo creo que ya es hora, a ver, que ya hay reivindicaciones ya muy antiguas, pero ahora mismo si se están arreglando las aceras y poniendo tubos al lado del paso peatones, yo creo que esto lo tendrían que mirar y revisar. Porque nada más que caen cuatro gotas, ya digo, no es un paso peatones, son el 90% ahora de pasos peatones, caen cuatro gotas. Además, está claro, no es que esté sucio, se puede limpiar, pero las tuberías, por lo que sea, son pequeñas, están mal, cuando lo hicieron mal, lo que sea. Quiere decir que, bueno, yo seguía insistiendo en aquel de Fonería para pasar al mercado de la Marina, que lo que ahora vuelven a estar trabajando allí, que hicieron la acera alrededor y ahí no la han tocado. Y yo creo que por ahí no se puede pasar, y si no, bueno, la gente que pasa lo está viendo cada día. Pero no es aquel solo, es todo. Por eso digo que yo creo que, si, que este mandato y ahora mismo lo que se está tendrá que emplearse a fondo en que quede por lo menos los pasos peatones que vayamos a pasar cuando llueve correctamente. Tomás. Bueno, pues nada, después tú. Pot dir com es diu vostè? Sí, jo em dic Toni Ayala i vinc a informar-vos, a vostès, que fa tres mesos els hi vaig donar un dossier amb unes quantes fotografies del barri. Els hi haig de dir que no ha servit de res, sobretot el carrer Ferrocarrils Catalans. I penso que ha arribat el moment, vostès són molt amables de venir aquí a explicar-nos totes aquestes coses, però dubto de la seva efectivitat. I ara em dirigiré als veïns. Potser arriba l'hora, potser arriba l'hora de no ser tan amables, nosaltres. Potser arriba l'hora d'agafar aquell espírit de lluita que tenia aquest barri, que l'hem perdut. I ara estem dirigits per el que mana en el districte. No anem bé. Només els dic això. Endavant, però poseu una mica més d'efectivitat, perquè hi ha coses que no serveixen de res. A mi m'agradaria saber quant costa econòmicament aquest radar que han posat allà. No ho sé, no l'heu dit. Potser no el sabeu. Potser no el sabeu. És propietat de l'Ajuntament. Trucaré a l'Ajuntament, no ho dubti. No, no, que és propietat, que és nostra. Pues és vostra, sí, sí, vostra, vostra i nostra. Exacte. Que nostra. Que només s'ha instal·lat. No, però hi ha de vegades que vostès sembla ser que són els propietaris de l'Ajuntament. I de nosaltres. I nosaltres no som propietats de ningú. Gràcies. Le toca al Tomás, Reyes, Reyes, le toca al Tomás. Luego tú, va. Bueno, no te deja, ¿no? Ya. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Yo normalmente, cuando tengo quejas, también uso el teléfono cívico, el 900-226-226, que es gratuito, te toman tus datos como ciudadano cualquiera, no hace falta estar en ninguna entidad, y al mes te contestan, haces tu valoración de del tema y si no vuelves a insistir, o sea que hay canales que podemos utilizar y de empoderamiento de los ciudadanos, o sea, porque están ahí esas herramientas también. Que las usemos y que las, cuando veamos un fallo en un alumbrado, en la acera, un bollo, cualquier cosa que veamos, que también utilicemos estos organismos que tenemos, ¿no? Estas herramientas. Esto viene al caso de que solicité una petición para que arreglaran la parte de lo que es el polideportivo. Hay una zona que está abandonada, en la zona de energía, calle Bronce, enfrente del polideportivo,
que me dijeron que no dependía del ayuntamiento, que dependía de la Generalitat, que iban a hacer ahí un centro de día, que lleva ya ahí previsto para que se construya, y durante este tiempo pues no se está haciendo un mantenimiento como mínimo de esa zona, o sea, hacer una limpieza. Entonces pedía que se hiciese una limpieza higiénica de esa zona periódica, por lo menos, y como no obtuvo una contestación satisfactoria, por eso os traigo esta reclamación. Vale, a Reyes le toca. Ahora sí. Bueno, mi intención, y puedo hablar así o de esta forma tan amigable, porque nos conocemos la mayoría hace tiempo. El ser amable no está reñido, Ayala, el compañero Ayala, con ser reivindicativo. Por lo tanto, compañero, que nos conocemos de 100 años, que sí, que lo que te quiero... Vale. Lo que quiero decir es que la amabilidad con la contundencia no está mal. Simplemente son los marcos, los espacios donde debemos hacerlo. Me ha dado pie a que pida la palabra, que no era mi intención, porque de verdad deseaba seguir el curso que hay la compañera Rosa, hasta ahora componente de la Asociación de Vecinos, luchadora y evidentemente histórica con el tema de movilidad del 13. ¿Por qué digo esto? Pues digo, es que hemos entrado en un proceso también dentro del barrio del Polvorín, porque soy vecino del barrio del Polvorín y hablo, en este momento estamos en un proceso de nuevas elecciones y hemos dado un paso, creo, y lo hemos comentado, de feminizar las asociaciones de vecinos, porque hasta ahora siempre estamos gente como yo, ¿no?, mayorcita y todos son varones. Pues bueno, empezamos por el barrio Polvorín. Esta no es una idea que hayamos inventado ni somos únicos. Esto se ha generado desde la Coordinadora de Asociaciones de Vecinos. Son 6 compañeras que se incorporan, 6 compañeras que tienen 40 años más o menos. El resto somos los antiguallos que vamos a dar un apoyo relativo, quiere decir, tiene caducidad. Simplemente era decir eso para apoyar lo que estaba diciendo. No lo queríamos trasladar aquí porque entendemos que deben de haber nuevas vías y tratar de explotar en el marco de la relación directa en las distintas comisiones de trabajo. Y es lo que vamos a hacer. Era decir, por lo tanto, apoyamos lo que la vecina Rosa del Polvorín sobre el transporte y a la vez añadimos de que hay un proceso de regeneración, de apertura y de feminización, porque nos creemos el discurso. Si no, no lo estaríamos haciendo. Y algunos de nosotros iremos dando paso atrás, pero cuando consigamos ese objetivo que ha salido de la coordinadora. Y, por supuesto, el 13 le vamos a dar solución con diálogo, con amabilidad, pero si no, pues buscaremos otras soluciones más contundentes. Gracias y seguro que no voy a hablar más hoy. A ver, ahora me ha demanat la paraula el senyor Aquet. Sí, sí. Es que no sé com es diu. No. Elena, el que tens al costat, Elena. I després tu, sí. Bueno, me llamo Javier. Es la primera vez que vengo a este consejo de barrio y llevo 10 años viviendo en el barrio. Yo vengo aquí también a exponer el problema de la ocupación de viviendas que tenemos en este barrio. Realmente yo estoy sufriendo una ocupación debajo de mi casa, a lo cual, o sea, es imposible dormir por los ruidos que hacen, es imposible, o sea, vivir. De hecho, he tenido la oportunidad 3 veces de mirar una casa de Solvia para mudarme de piso. Porque no había tanta lista de espera, porque he tenido 3 veces la oportunidad. Y quiero saber si realmente van a hacer algo con el tema de ocupación de pisos y con, el tema de incivismo que hay en el barrio, porque realmente los perros, la suciedad de los perros, la gente con el coche, o sea, la aparcan donde pueden, en los carriles bici, bueno, carril bus, realmente... ¿Qué es lo que se puede hacer con el tema de ocupación? Yo llamo a la Guardia Urbana cuando están discutiendo, porque es una familia que discute 24 horas, 365 días del año, y no me aparece la Guardia Urbana. Vuelvo a llamar a la media hora y me dicen, bueno, es que no teníamos un servicio asignado para usted, como no ha vuelto a llamar en media hora, entonces no podemos ir. Claro, realmente... Nosotros vivo en la finca aquí en Maradeu del Port, entre los números 332 y 326, y actualmente estamos asediados. Hay una mafia que nos controla las viviendas, ¿vale? Y estamos constantemente siendo vigilados. Incluso te paran por la calle y te dicen, oye, usted que vive aquí, ¿hay alguna vivienda libre, sabe tal? ¿Qué podemos hacer con todo esto? Sí, a veure, parem un moment i anar contestant totes les... Bueno.
Comencem al revés. Començaré per contestar amb aquest senyor, amb el Javier. Veu tenir una reunió fa un parell de dies, crec, arrel de que veu fer la primera denúncia que ens va arribar al districte del tema, i us vau reunir, almenys representants d'aquelles comunitats, amb la tècnica de prevenció i amb la tècnica de barri. Allà es va emprendre, veu plantejar el tema, les possibilitats de que fos màfia, quines situacions es trobaven i quines suposicions es feia de les activitats d'aquelles famílies, i des de prevenció i des de la tècnica de barri, però en aquest cas més tema prevenció, que és la que després tracta amb Guàrdia Urbana i policia i Mossos fan a la planificació, veu quedar que això es traslladaria, perquè era la primera denúncia que ens arribava, que ens fèieu arribar al districte. Sí, sí, però que jo contesto que quan tu preguntes, això ja s'ha entomat des del districte en el moment en què ens va arribar per primera vegada, amb les tècniques en primera instància, les tècniques per poder fer una reunió ràpida, perquè teníem, si quan ens demanàveu la reunió teníem com sempre problemes d'agenda, i vam decidir fer una reunió amb la tècnica de prevenció especialment i amb l'Helena, i llavors fer el seguiment. Immediatament ens van passar tot el seguiment d'algunes coses, ja amb tema llumenat i tal, ja es va donar, ja tenim la resposta, no sé si us l'han traslladat, però aquest mateix dia ja vam tenir la resposta, i per tant aquest tema el seguirem, fem el seguiment que correspon. Això és la resposta que a la teva pregunta i a la teva exposició d'avui, de que nosaltres amb el tema ocupacions d'entrada és un tema que sempre diem, i aquí en algunes consells de barri quan ens heu preguntat com s'ha de procedir és en les primeres 48 hores trucar als Mossos d'Esquadra, no a la Guàrdia Urbana. Amb aquests temes les competències d'ocupació són Mossos d'Esquadra, i és el procediment que sempre el que està establert. Amb el tema de la convivència, l'incivisme, aquesta sensació de bueno, què passa si és una màfia, com és que ens estan preguntant tant, doncs a través d'aquesta taula de Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana es porta el cas, tal com el veu explicar l'altre dia, fa dos dies, em sembla que no va ser. El manteniment de la zona de la Generalitat propera al poliesportiu, la neteja, doncs si la propietària és la Generalitat, instarem a que la Generalitat la netegi, com fem sempre en qualsevol propietat. Si ha de ser combinat entre la Generalitat i nosaltres, ens farem càrrec des de l'Ajuntament, però que el tema de la neteja amb tots els solars, el que fem primer és instar a qui té la responsabilitat, i en el cas de que no, busquem totes les... anem fent també el procediment que pertoca, perquè que els solars estiguin nets, i si no, doncs acabem els particulars. Ja sabeu que a vegades, quins són els casos, com són, els acabem netejant nosaltres, i després li passem la minuta al propietari. En aquest cas, amb la Generalitat, doncs haurà de, no sé quin serà el procés, però és el mateix, el resultat és que l'ha de netejar i hem de fer el manteniment. Sí, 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 però que... No, però nosaltres podem... Nosotros podemos instar, exactamente, que vamos a instar, sí, pero que quiere decir que yo no sé cómo se ha instado, si se tiene que volver a instar, si se tiene que volver a reclamar, eso es lo que estoy diciendo. Sí, sí, por eso. Por eso digo que el procedimiento es aquest, instar primer que sigui el propietario. Vale. Amb el 13, el 13 lo dijimos desde el primer momento y lo hemos estado diciendo, el tema, el autobús, el coche que tiene que ayudar a mejorar la frecuencia, es en octubre, es cuando se implemente la última fase de la fase quinta. Eso se dijo desde el primer momento. Sí, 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 que se implementaría cuando se... No, en...
En el consejo aquel no se puso fecha, pero luego cuando se ha ido hablando del tema, desde el primer momento se dijo que los coches venían, los nuevos coches que se habían pedido, estaba hecho el pack, estaba hecha la petición y vienen en dos tandas. Y esta, la del 13, viene en la tanda que se implementa cuando se acabe en octubre de implementar la segunda fase. Eso es lo que... Eso está hecha. En aquel momento se había hecho la petición de decir, necesitamos tantos coches para las líneas de Barcelona, del autobús de Barcelona. Y entonces, en la planificación, la del autobús 13 viene y se implementa en la segunda tanda, en la última fase de la fase quinta, se hará en octubre. Y en el recorrido, nosotros de lo que siempre hablamos al principio, preguntaremos si pasó en toda la ciudad. Porque nos están diciendo que últimamente en actos de toda la ciudad están afectándose muchos tramos, pero nosotros ya desde el principio lo comentamos también, y de hecho se mejoró mucho, es que no podía quedar ni Polvorín ni Can Clos ni por ningún acto cerrado y cambiando trayecto. Entonces, lo que nadie nos ha avisado es de que se quedaba cerrado. Pero, pues, pues preguntamos por qué en este caso falló cuando llevamos 3 años que han estado haciendo los trayectos alternativos. Vale. Sí, sí. Vale, lo preguntaremos cuando se... Y el Julià de Campany, para este mandato, cuando explicamos los proyectos de mandato, no entraba ninguna reforma, creíamos que también estaban todos los otros proyectos que tenían que hacerse, y estamos poniendo en la lista de para el presupuesto del próximo mandato, el PIM, con la inversión del próximo mandato, que no me salen las palabras. Sí. Y valorar lo que se va a hacer, ¿eh? Es decir, que ese tema... Ah, eso ya. Pues luego, si acaso, lo comentamos. Nosotros había, como siempre, hay un presupuesto limitado y dijimos hacer unas cosas. Esto, estamos planteando cuando el próximo mandato, que es lo que a nosotros creemos que se tendría que hacer, y estábamos planteándolo en ese próximo mandato. Si acaso las cosas raras que veas las comentamos después. I ja està. Intentem obrir totes les persones. Perdó. Sí, a veure, de moment queden dos tots de paraules. Si hi ha més, ho apunto perquè queda per temps. A veure, Vicent. Vale, ara li toca a la Elena. 3, 4 i 5. Hola, bona tarda. M'adic Helena i represento els comerciants. En primer lloc, felicitar el president, senyor Víctor, i donar un abraç molt fort pels serveis prestats al senyor Abad. És al revés. És igual, us dono un abraç als dos i en pau. Tu tranquil, no vindrà d'un. Helena. Tomás, estoy contigo que hay modos de presentar las reclamaciones, pero también estoy contigo que hay reclamaciones que se presentan consell tras consell y no se resuelven. Yo ya no diré, porque mucha gente me conoce por la señora de la lista, hoy ya se le he dado directamente a la consellera. También hay que decir que tengo 4 felicitaciones, con lo cual 4 cosas de las que se habían reclamado también se han realizado. Has dicho, Tomás, que hay un local que está sucio. Yo te diré que en Mare de Déu del Port, desde el año 2012, hay una reclamación de unos locales que no están sucios, no. Se pasan de sucios. Y que en el 2016... La síndica de Greuxas, tras yo aportarle todo tipo de pruebas y llevarlo, indicó al ayuntamiento que hiciera el favor de limpiarlos, pero seguimos exactamente igual. También indicar al señor Abad que lo que está reclamando de los árboles salió publicado en el diario hace 2 años y que continúa
por lo que se ve, exactamente igual. Reclamar, por favor, que en la Casa del Reloj se ponga un aparcamiento para bicicletas. Un aparcamiento para bicicletas. Va mucha gente joven y ya lo han pedido en reiteradas ocasiones. Y que, pregunto, en la calle Química, ¿cuándo se reparará definitivamente la acera? Para que cuando salgan del coche puedan circular por dicha acera. ¿Por qué no se puede circular? Ni minusválidos ni carritos con niños. Si no, cuando quieran lo intentamos. Simplemente pregunto cuándo se realizará. Gracias. Ahora le toca al señor, a que sí que no, tampoco sé cómo es de usted. Hola, bona tarda. Jo simplement dues coses. Jo volia saber... Com es diu? Jo, Benito. Benito. El parc de Can Sabater, des que es va construir, no s'ha invertit absolutament res. Cauen quatre gotes d'aigua i està inundat el parc. Totalment el parc. Jo vos convido a seure en una caiga de rodes i cruzar des de la Mare Déu del Port fins al parc central, que està asfaltat, bueno, asfaltat, el que queda d'asfalt. A veure si podeu creuar amb tot el fang amb la cadira. Si vosaltres ho feu, jo ho faré i em callaré. Jo vaig escriure la carta a l'Atenció Ciutadà el mes de gener, de desembre, que estic esperant que em contestin. Ni una cosa ni l'altra. El parc de Can Sabater està atesat de la mà de Déu. Si algú de vosaltres, que em sembla que una senyora d'aquí, viu molt a prop, ho podrà testificar. Després, el segon tema, des de que va posar el bus, el carrer bus al Barreu del Port, les escombraries estan a sobre de la vorera. Dos cotxets de cadira de nens no caben. Què penseu fer amb les escombraries? Allà dalt, a la zona d'alta de Barcelona, que passa a l'UV5, no ho posa carrer bus amb els carrers estrets. Aquí, a Barreu del Port, que és una zona obrera, l'heu posat. Tan important, si no passa mai el bus per dintre del carrer el bus, sempre hi ha cotxes aparcats, furgones, etc. No em diguis que no, perquè ho veig jo tots els dies, perquè jo estic jubilat i passejo pel carrer del Port. O sigui, tu no estàs allà. Jo visc allà i tu vius allà, jo també visc allà. I tu estàs treballant i tu no estàs a les hores que estic jo al carrer. I el bus passa per tots els llocs, menys pel carrer. O sigui, què penseu fer amb les escombraries? Com hem de passar per les voleres? Les escombraries allà al mig, aquesta és la solució? Gràcies. Ara el senyor que tens al costat. Ara el seu Jordi, per si... Bueno, és una cosa que fa temps que no... Perdoni, no l'he entès, com es diu? Jordi. Es fa molt de temps que no se'n parla, encara que sembla que la cosa s'arreglarà aquí abans de l'estiu, que és l'assumpte del metro, o sigui que sembla que aquest estiu tindrem metro a les dues parades, però bueno, diem metro quan en realitat és una llançadora, perquè dues parades que has de donar la volta a mig Barcelona per poder anar al centre de Barcelona, de moment és una llançadora. Això ja ho teníem previst i sabem que és així. Només per si se sap de quan s'obriran les parades d'Ildefons Cerdà i Provençana, que sabem que estarà a l'Hospitalet, vull dir, per poder juntar Collblanc i llavors seria la cosa molt més dins, si se sap. Sí. Això és una de les coses. I l'altra és també una cosa molt antiga que se'ns va informar en el seu moment, semblava que estava al jutjat, però la cosa ha quedat que no sabem res. Com està l'assumpte del CIE? Sabem que l'Ajuntament va fer el que es va fer allò, però sí, ja que estem aquí, doncs estaria bé saber com està, per alguna vegada, poder treure el CIE i que la gent vingui normal a casa nostra. Gràcies. Molt bé, ara li toca a Vicenç. Ja dos més i ja està. Molt bona nit a tothom. Sí. Bueno, tarda nit. Avui no volia intervenir, la veritat, perquè els temes que jo podia tractar com a vocal de mobilitat de la coordinadora, en realitat estan amb el llistat dels 15 punts, o 25 punts, perdona, i davant de l'anunci de la taula de mobilitat, potser crec que serà l'espai més adient. Això sí, espero que sigui una taula de mobilitat on es vagi a treballar i no un espai de mera informació,
de lo ja decidit. Bueno, però hi ha un tema que sí, que m'obliga a intervendre. Has esmentat, Esther, que només ha arribat una única denúncia pel tema de les ocupacions. A veure, tant des de l'associació com des de la coordinadora, en tots els contactes, reunions que tenim, tant amb la tècnica barri, amb la tècnica de prevenció, amb la policia comunitària, o sigui, el grup de la, que a veure si l'augmenteu fins a 8 membres, el que serà policia de proximitat, però per nosaltres això benvingut sigui, però no és una policia de proximitat. La policia de proximitat que voldríem veure aquí al barri és caminant pel carrer i que els veïns s'hi pogués interpel·lar directament amb ell. Home, doncs contínuament en totes aquestes reunions s'ha denunciat el tema de les ocupacions i ocupacions mafioses. En aquest moment el barri de la cadena d'Estrelles Altes, que són els blocs d'Estrelles Altes, el ramal de la plaça d'Urruti, els blocs de física química, és un reguitxell continu d'ocupacions mafioses, que potser algun dels ocupes s'agafen aquest remei per accedir a una vivenda pagant-ho una pasta gansa, perquè els hi donin o els hi entreguin la clau del pis, segur, i són unes víctimes també, però que, home, tal com has dit això, en realitat, tal ens has deixat a les associacions veïnals que treballem contínuament aquest tema i les mantem contínuament els tècnics corresponents, ens has deixat aquí com uns grans bruts que no ens preocupem de res, i perdona que t'ho digui així directament, però és la sensació, i ja no tenia res més que dir. Bueno, sí, el tema dels contenidors, que molt bé, els vau tindre que ficar a la cera, però vau dir que miraríeu i això no continua, i prefereixo avui no parlar més. Gràcies. Ara li toca al senyor aquest. És que no sé com es diu. Hola, què tal? Com es dius? Pedro. Volia comentar-vos, fa uns mesos o potser un any que vau ficar una màquina dels títols de transport al costat de la parada d'autobús. Potser és mala sort o no, però jo sempre que he anat a buscar una targeta no estava disponible la màquina. ¿Vale? Això, bueno, són coses que poden passar. El problema és que és l'única al barri. Si te'n vas després al caixer, a treure del caixer automàtic, moltes vegades no va, o si és de nit no s'estan tancats. ¿Vale? Potser es podria instal·lar una altra, si no va una, que funcioni l'altra. Sí. Ui, és que són caríssimes. Perquè és que realment et quedes tirat. No pots comprar un títol. A què? Sí que s'espera. Sí, i ara la teva companya. Hola, sóc la Mercè. Jo volia parlar sobre el manteniment dels jardins de Can Ferrer i de Calcèbio. Ja sabeu que fa molta falta aquest manteniment i que esperem amb la plataforma de Can Ferrero pròximament i molt d'hora parlar de tots aquestes faltes. Però us volia comentar uns diversos punts que han sortit així ara mateix i que crec que són una mica urgents. Mana aigua des de fa, potser, bueno, des de que sigui jo conscient, des del dilluns, aigua por doquier, en un dels tomes d'aigua de la gespa, justament entrant des del port i caminant cap a la Casa del Rellotge, en el camí aquest que hi ha peatonal, doncs abans de baixar les escales, les primeres escales, allà hi ha un fotiment d'aigua caient cap a baix. I a part d'això, amb aquestes pluges, la pista de ping-pong, que hi ha una pista d'aquestes de ping-pong, amb les pluges ha fet forat on posen els peus per jugar els nois i s'ha encharcat. Llavors han posat, provisionalment han posat uns palets. Clar, és un perill perquè clar, els nens s'han de posar allà a sobre per continuar jugant i crec que pot ser un perill. Això referent a allò dels jardins de Can Ferrero. Hi ha més coses, com ho sabeu, però crec que és el més urgent. I després, referent a Calcèbio,
la font d'aigua no funciona, crec que no ha funcionat en molts mesos, la vau arreglar o van venir a arreglar-la, van fer uns forats en el mig del Calcebio, però es veu que, no sé, la qüestió que no funciona, i al costat justament de la font, que crec que pot ser que potser no funciona perquè les arrels d'un arbre s'han obert, justament el quadre que el determina s'ha destrossat, s'ha fet malbé, i allà com han pogut, potser les famílies dels nens que van allà a jugar l'han posat al costat i també pot ser un perill. I per últim, el camí que hi ha que creu Mare Déu del Port amb Zona Franca, pel passadís, aquest que passem tots, ja molts anys es va fer un forat i el van reparar, van posar una espècie de ciment o mescla de ciment de baixa qualitat o el que sigui, que es veu la marca del ciment més claret del que hi ha, i s'ha tornat a trencar. I això també pot ser doncs, un perill per qualsevol persona gran, jove, que trepitzi i cauri. Anem a mirar. Vale. Gràcies. Pues ja està. Vostè ja s'ha acabat el torn de paraules. Hola, sóc Carlos. Vaig parlar de Can Sabater perquè aquí el company s'ha quedat molt curt. Allí en el parc fa que no es rega el jardí des del mes de maig de l'any passat. Jo vaig preguntar al capatàs de Parc i Jardins i em va dir textualment que havia un escape d'aigua i no podia regar. Estem parlant que això li vaig dir al mes de setembre. Allò continua sense regar-se. Després no s'arrega ara perquè plou. Però si no és que ni s'arregaran ni arregarien. Després vaig avisar a Parc i Jardins que hi ha un arbre que cada vegada està més tot. Dic, ojo, que aquí tindrem un dia un problema. És un eucaliptus molt alt que estava així quan va començar. I ara està així aquest eucaliptus. Ojo, està molt ben agafat a terra, tot el que tu vulguis. Això, el dia que enganxeu baix, pararem. Hi ha un altre arbre, que es veu que Parc i Jardins, això no se n'entera, perquè ho sap tot Déu menys Parc i Jardins. Hi ha un arbre que està tot colcat per la part de baix. S'aguanta per la meitat de l'arbre. Ningú s'ha molestat a agafar aquell arbre i tallar-lo, perquè aquell arbre pot algun dia, poca hora, quan s'acabi de podrir. Després, jo no sé què passa, però sempre que plou, vinga tot a donar voltes amb el cotxe per dintre del parc. I està el parc fet una merda. Com mínim, el que havia de fer és assenyalar i deixar tot el menys que estigui pla. Però no que està com està ara. Està tot ple de rodes de cotxe, de camions. I ara el diumenge, vaig veure dues voltes senceres al parc. Per què fan dues voltes senceres al parc? Amb tota la policia que hi ha. Per amarrar tots els camins. És que són coses que no s'entenen. I està el parc. I feu un favor. Tu que vius per allà a la vora d'allò saps com està. Però clar que t'ho digui jo. Està fet una merda. Només sabeu que només s'arreglen els parques de lo que és plaça de dalt cap a dalt. De plaça de dalt cap a baix, merda, perquè el parc d'aquí també està més sec i més abandonat que pepeletxes. Ja està. A veure, ara la senyora Encarna ja han acabat. Hi ha una parada davant del 353, que allí només para el 125. Una parada que s'assalta a l'V5, a l'V5 i s'assalta al 13. Si imagina't una cosa, un home agafa el 13. Perdona, no sé quina parada m'estàs parlant. T'estic parlant la que està a la plaça Teresa Claramunt, i hi ha una parada al 125. Que no para al 125. A l'V5 para a Estelles Altes i després se'n va a plaça Marina. El 13 para a la baixada del carrer Segura, no? Segura, sí. Imagina't que ve una persona amb muletes o amb cadira de rodes i agafa el 13, però no podrà baixar-se i viu justament a la plaça Claramunt. Aquest home no podrà baixar-se allí amb la cadira de rodes.
o té que baixar-se a la plaça Marina i tornar cap a darrere després a la cadira de rodes, perquè no pot baixar-se en aquella parada, perquè al fer baixada no pot treure la trampilla. Tenim una parada justament davant, on la que estic jo dient. Allí pot parar tranquil·lament l'autobús, obrir la trampilla i baixar, que sigui el que tingui que baixar. Després parlem de quina altra parada m'estàs dient, perquè no, entenc la primera però no la segona. La parada de la Teresa Claramunt. Sí. Està la Teresa Claramunt, justament allí, en l'estació del port, sí. Del port, hi ha la parada. Mm. Vale, després acabem de comentar. Vale, després ho parlem. Mi nombre es Encarna y yo quería comentar el tema de los perros, no por la limpieza ya en sí, el grupo de limpieza, sino tengo entendido que hay un departamento en el ayuntamiento que es de la Guardia Urbana y comunicándolo a este departamento pueden enviar agentes vestidos de paisano para controlar las heces de los perros. Si en ese momento que ellos pasan ven un perro que se lo está haciendo en la calle, pueden multar al dueño del perro, porque es indecente el pasar por ciertas calles de este barrio. No tienes que saltar, ¿vale? Entonces quisiera que nos informara qué teníamos que hacer para a ir a este departamento, que nos hagan caso. Y segundo, que nos informes, por favor, porque muchos vecinos me han preguntado ¿a qué es debido la tala de árboles en la zona franca? Yo me he oído algunas cositas, que es porque los vecinos se han quejado de que subían ratas por los árboles, por las ramas, y entraban en los pisos. Yo por eso quisiera que lo confirmara, ¿a qué es debido esa tala de árboles? Gracias. Pues, vale, a ver, espera que queda el señor que te ha dicho y ya está. Sí, ya está, ya vale. Está. Muchas gracias. No es para mí, es para una vecina que vale, va de una. Sí, vale. Hola, buenas noches a todos. Mi nombre es Antonia y es la segunda vez que intervengo en este consejo. Hace un año o así expuse una queja de un parquecito que hay, que es el único acceso que tienen las personas mayores para tomar el sol. Mi intervención fue muy bien acogida, con mucha amabilidad, con aplausos, pero el parquecito sigue exactamente igual. Pensé reforzar mi denuncia con con un requerimiento al ayuntamiento a través de la bustia ciudadana. Me contestaron una cosa asombrosa, que es que teníamos que mantener el ciclo ecológico y por eso no se podían eliminar las plantas y los hierbajos. Bueno, hoy casualmente he subido y habían cortado las hierbas, con lo cual he tenido una emoción tremenda, pero las piedras por en medio, los bancos destruidos, todo sigue exactamente igual. Eso es mi queja particular. Aparte, quiero reforzar la intervención del señor Vicenç Larrocha, me parece, con lo de las ocupaciones. Lo de las ocupaciones es un problema en este barrio ahora, yo pienso, tremendo. A nosotros, hace un mes, nos han ocupado un piso, hemos tenido muchísima suerte, una mafia, por supuesto, una mafia que ha cobrado a la familia que entraba. Tuvimos mucha suerte que unos vecinos nos llamaron a las 5 de la mañana y los Mossos de Escuadra pudieron sacarlos porque no se habían instalado, a pesar de que ya habían reventado la puerta, la cerradura, están perfectamente organizados. Los vecinos del primero no han tenido tanta suerte y todavía está el piso ocupado cada día por más gente que continuamente están metiendo trastos y que la única solución que nos dan los Mossos es que contratemos una empresa de matones para que lo saquen fuera, aunque parezca increíble, aunque parezca increíble. Yo pienso que es un problema muy grave y que me imagino que a los que nos pasa no lo denunciamos y se está quedando pues como si no pasara nada, pero está pasando. No sé si quería decir algo más. Bueno, lo del señor este, que es verdad, que yo vivo que sí. Mi balcón da al parque de Can Sabaté y es una pena como está. Una pena, tiene razón, es una piscina más que un parque. Gracias a todos. Vale, vaig fent així. Tenim ocupacions, Vicenç, tu i jo ens estimem molt última. Ja s'ha marxat? Anava a dir, ens estimem molt. No, sí, sí. Ha dit no, no, per favor, no. No, és cert que ens han parlat, jo no parlava de les vegades que ha sortit el tema d'ocupacions en aquest Consell de Barri, ni molt menys, i em sap greu que se n'hagi anat així pensant que jo estava mantenint la tasca que havien fet. Jo el que deia és que les vegades... Vale, doncs ja després ja em sap més greu.
el que jo comentava, i la resposta me verà amb aquelles concretes, d'aquells pisos, d'aquells números, d'aquell carrer, no teníem constància concreta, i el fet és que fins i tot nosaltres hem estat parlant pel tema dels ascensors, per fer un drenatge nou en el talús de darrere de l'ascensor, perquè bueno, arreglar uns temes que en el, quan es va fer la rampa no van quedar, amb veïns d'allà, i en cap moment ens ho havien comentat. Mira, val? Que el tema, en cap moment la meva intenció era mantenir la tasca que feu, ni molt menys, que és veritat que del tema ocupació se n'ha parlat i ho heu exposat amb les reunions que heu tingut també amb la tècnica de prevenció, però que jo em referia a que en aquests casos d'aquests edificis en concret, i tot i que hem tingut darrerament algunes trobades amb alguns veïns de la cantonada per al tema de fer un drenatge darrere, en el talús de darrere de l'ascensor, d'on van els ascensors de la plaça Durruti, en aquest cas concret nosaltres no ens havia arribat la denúncia concreta. Això és el que sobretot que dic clar, que no menys tinc, ni que, i que és veritat que ho heu exposat al tema de les ocupacions algunes vegades, i vosaltres quan us reuniu amb la tècnica de prevenció també. El tema del parc de Can Sabater és cert el que estan comentant, és cert que hem d'anar molt darrere de Parcs i Jardins per veure què fan, què deixen de fer. Jo m'he apuntat les coses aquestes dels basals. Ens hem plantejat començar, i ara començarem per arreglar la pista de bàsquet, per donar-li, per veure que, perquè amb això ja entrava dintre d'un tema d'esports, volem arreglar aquella pista, i passaré també al tema dels basals que comenta. Jo no cal que hi vagi, vostè m'ho diu, jo m'ho crec, no? Vull dir que aquest problema de passarem per fer fàcil la revisió, tant des de Parcs i Jardins en quant al que és el rec que es comenta, i que ens passin també la informació de quan es rega, com es rega, i que a vegades no és perquè no es regui, sinó perquè es rega malament, com passa amb la neteja i com volem acabar. Doncs tots aquests temes de Can Sabater me'ls he apuntat i ho parlarem, els que siguin nostre i posarem ràpidament a arreglo, i els que no, doncs parlarem amb els departaments perquè ens diguin el per què no es fan les coses o no. El metro, preguntava al metro, el juliol, el 31 de juliol ens entreguen les obres, i llavors ens necessitem de 4 a 6 setmanes per fer les proves dels cotxes, del funcionament dels cotxes. I després en el 2019, no sé el mes perquè correspon a Hospitalet i la Generalitat no ens ho han dit encara, però les dues estacions de l'Hospitalet que estan ja treballant el 2019 ja estaran en funcionament. No sé, i torno a repetir, estem al darrere, no sé quin mes, però el 2019 sí que estaran en funcionament. A veure, jo quan em diuen això, jo contesto, no és una llançadora només, perquè és veritat que per anar a Plaça Espanya, depèn d'on, és més fàcil agafar l'autobús, però per anar a zona universitària no tenim, és un metro directe, que és molt més ràpid que no pas el B3, per anar a Coimblanc, per anar a Torrassa, per fer l'intercanvi amb la línia 5, si vostè a Hospital Clínic pot decidir si agafa el 109 i si el 109 va malament, agafo a la Torrassa i vaig al Clínic, com fa la resta de la ciutat, que també fa transbordaments, que no van directe tots els metros, per anar a Coimblanc, quan tinguin, també, vull dir que en moments en què hi ha una afluència massiva de cotxes, o que hi ha un esdeveniment a Plaça Espanya, això ens, o hi ha una vaga d'autobusos, ens permet tenir una sortida. Jo crec que el metro no és l'ideal encara, però sí que és un avanç important. Primer tenir metro i després les sortides. Està claríssim que cadascú, dins de les seves necessitats, ho veurà millor o pitjor. Sí. Sí, però ja saben com ha sigut, no tot? I gràcies que tenim aquestes dues, les ocupacions, el manteniment del parc de Can Sabater. És cert que les targetes, la màquina de targetes s'espatlla molt sovint, també ho diem, no, és un problema de les 3 o 4 que hi ha a la ciutat, i no, un altre no se'n pot posar, ni aquí ni... però ja els 4 que hi ha estan molt comptades perquè és un import molt important, però el que sí que estem darrere, perquè ens passa, els que anem a agafar l'autobús, que quan vas amb aquesta perspectiva et quedes com una mica jo, ostres, ara què faig, no? Però que tens tota la raó i s'ha reclamat a TMB. I...
no és un problema només de la nostra màquina, sinó que del funcionament d'aquesta, d'aquestes màquines. El tema de la tala dels arbres, no, cada 4 anys Parcs i Jardins fa una revisió aquí a la nostra, a la Marina, de tots els arbres. Llavors es troben que hi ha arbres, i és el que ha passat en aquesta, especialment aquí passeig de la zona franca, hi ha arbres que estaven o en molt mal estat, o eren perillosos com estaven, o bé ja estaven mig morts. Llavors el que fan és talar-los i llavors es reposen. Hi haurà arbres que es reposaran. N'hi havia un, dos, em sembla que és, que estaven molt propers a la façana i no entraven rates, sinó que el problema és, com a totes les arbres, que són bitxos, però són bitxos petits, no poden, no tenen per què ser grans. El fet que et puguin entrar bitxos, ni que siguin petits mosquitets dels arbres i tal, també molesta la gent. I per tant, aquests arbres que estaven més d'això a la façana, veurem si realment s'han de tornar a posar o no s'han de tornar a posar. Però ha sigut fruit d'una revisió de l'estat dels arbres i per evitar els majors. També hem pres la nota d'aquest arbre que està, dels arbres que està malament. En tot cas, a les tècniques, si els hi vol deixar el nom, el telèfon, i així, si hi hagués alguna cosa, ho comentem a tot el tema de Parcs de Can Sabater amb vostès. No sé si m'he deixat alguna... El de la Moncloa. Sí. Vale. És el de la Moncloa, no? El de la Moncloa ara, amb tot el tema de la vorera del carrer Segura, arriba fins allà dalt per intentar, per les dues costats, intentar fer arribar tota aquesta remodelació fins allà dalt per intentar dignificar aquella part que ens vas comentar. Però els avantprojectes, primer s'ha de... El juliol ja ens ho vam anar a mirar, o sigui, no és que no haguem estat fent res. Ara ja tenim un avantprojecte que el dia 17 us explicarem allà al Polvorí. Val? I al 109 tenim un problema amb les freqüències del 109, ja ho hem passat. El trajecte ja està... inclús hi ha un estudi que ha presentat una noia, un estudiant que ha guanyat el premi de la recerca de Sants-Montjuïc, en el que el trajecte disminueix notablement, però sí que estem tenint uns problemes amb el temps de la freqüència de pas. Hem traslladat a mobilitat i tenim una reunió per parlar de diferents temes, i aquesta és una del per què està passant. Si s'entén que hi puguin haver-hi problemes puntuals, però quan ja es fan habituals, llavors s'ha de demanar explicacions. I no, em sembla que no em deixo... Què, Helena? Ah, el què? El carrer Química, és que passa-t'hi, que estan ja han començat les obres. Bueno, allà, el parterre de Química necessita, tenen el projecte d'obres per fer el parterre de Química. Parterre de Química estem parlant. El parterre de Química té les casetes allà, han començat i estan fent la feina que han de fer per portar-lo endavant, però estan, ja ha començat a arreglar-se. Sí, això està demanat a diferents aparcaments, però hem d'esperar la nova contractació, que és, em sembla que és a finals del 2019 que s'ha de fer la licitació. No, ara les parades. De les boxes, però em sembla sí, que va també per concurs de ciutat. Sembla fàcil, sí, sí. He sortit un segon al lavabo i no sé, però no existeix un departament a la Guàrdia Urbana que es dedica exclusivament a multar. Crec que Guàrdia Urbana aplica totes les ordenances de ciutat i, per tant, un agent de la Guàrdia Urbana pot, davant d'una infracció que està reconeguda a les ordenances de la ciutat, que són vàries, com sabeu, n'hi ha per temes de bicis, que és un altre tema que aquí també s'ha parlat molt, per tema d'excrements no recollits o de comportaments indeguts, per temes d'incivisme, o sigui, té una sèrie d'ordenances, qualsevol agent de la Guàrdia Urbana pot... Una altra cosa és que aquesta sigui o no una prioritat, i que amb els agents que tenim, òbviament, hi ha una altra sèrie de prioritats, però com a estructura de la Guàrdia Urbana no n'hi ha un departament que es dedica a la recollida de caques de gossos, bàsicament perquè n'hi ha prioritats. A Sants-Montjuïc, que jo conegui, no hi ha un departament, no n'hi ha agents... Pot ser que la ciutat d'especialitat, però
com a departament intern... Sancionador no. Si n'hi ha, de policies de proximitat comunitàries que es dediquen a moltíssimes tasques relacionades amb relacions de proximitat, convivència o civisme. Però aquí entren moltíssimes... Escolti'm, sisplau. Aquí, però deixi'm contestar. O sigui, aquí entren tot el tema de relacions de proximitat, civisme i convivència. Un dels temes que ens trobem amb, i que són bàsicament els temes que surten als consells de barri, perquè són els que ens molesten en el dia a dia, en el quotidià, i que tenim marc legal que, o normativa que ho reconeix. I aquí entren doncs això, des dels temes de bicicletes, l'ús de la pilota en llocs on no es pot jugar, els horaris a la nit, són temes de convivència. I avui començava justament a Ciutat Vella i a Sants Montjuïc la formació de nous agents de la Guàrdia Urbana que estaran dedicats a fer d'aquesta policia de proximitat que comencem ara a desenvolupar en el districte. O sigui que sí existeix aquest tipus, però no és només per aquest tema, sinó que el que li hauran explicat suposo que és algo així. Jo, clar, com a departament d'aquest tema específic no, però sí que n'hi ha una policia que de fet és una policia que no només va i multa, és una policia que fa tot un treball de pedagogia, d'acompanyament, d'intentar mediar, no? També amb temes de sensellarisme, d'acompanyament, vull dir que és una tasca farragosa, complexa i que treu, i que li dediquen molt de temps, no? I entre d'altres aquest tema. Moltíssimes gràcies a tothom, si voleu us quedeu. El solar, jo crec que ja t'ho vam respondre, però de totes maneres t'ho tornarem a respondre per escrit i et contestaré, perquè jo d'aquest solar ja hi havia una resolució, no només de la CIDI, sinó d'actuacions que s'havien fet des del districte a nivell fins i tot judicial amb el propietari. Ja tu... Jo crec que ese no fue un error de l'equip. Gràcies a tothom. Ja et contestaré perquè ara...